Bé, bona tarda. Benvinguts a la taula rodona Àtoms a la plaça, conflictes ambientals i energia nuclear 1977-2017, que és una nova sessió dels col·loquis de la Societat Catalana de Història de la Ciència i de la Tècnica. L'objectiu d'aquesta taula rodona és bàsicament creuar els sabers d'activistes del moviment antinuclear de les últimes dècades a Catalunya amb els historiadors que des de l'acadèmia tracten d'una manera crítica la tecnociència nuclear. En primer lloc, i volem donar les gràcies, moltes gràcies als ponents per ser avui aquí i també al públic assistent, que de fet la intenció és que sigui el cinquè membre de la taula rodona i que esperem que desemboqui en un debat viu, fructífer i horitzontal. Abans de començar, voldríem presentar breument el cicle en el qual s'emmarca la taula rodona, que és el cicle Ciència, Tecnologia i Medicina a les places, governabilitats, apoderaments i resistències. Les places i els carrers d'arreu han vist com diversos moviments socials han contestat els discursos, les pràctiques i les polítiques científiques i tecnològiques que regulen i que vertebren el món que ens envolta i fins i tot a nosaltres mateixos. Per posar només alguns exemples que ens toquen de prop, n'hi hauria molts, els casos del Pla Hidrològic Nacional, la línia de molt alta tensió, a dia d'avui amb 6 persones encausades per oposar-s'hi, les nuclears, els organismes modificats genèticament o la patologització de la transsexualitat. En aquests conflictes, els moviments socials han articulat sabers i pràctiques pròpies en diàleg i en confrontació amb l'acadèmia. I d'alguna manera a les places, als carrers, també es crea i es produeix coneixement i es qüestionen experteses i se'n creen de noves i hi ha tota aquesta dinàmica. En anglès això ho anomenen lay expertise, expertesa profana. Steven Epstein, per exemple, ho ha estudiat en el cas en relació a la sida, però els casos es podrien traslladar a qualsevol tipus de conflicte, confrontació, on lluita social, on la ciència i la tecnologia hi juguen un paper central. I en aquests processos, d'alguna manera, es posa de manifest una cosa que la història de la ciència ha estudiat per al passat, que és com la producció i la regulació del coneixement tecnocientífic és un procés profundament social i també en aquest cas veiem que conflictiu. L'objectiu d'aquest cicle no és confrontar els discursos dels experts acadèmics científics amb els dels experts profans activistes, sinó potenciar un diàleg que es vol còmplice entre persones implicades en col·lectius socials de base que posen l'expertesa científica al centre de les seves problemàtiques i historiadors amb sensibilitat o compromís envers aquestes problemàtiques. És a dir, veure què ens surt de creuar els sabers d'historiadors amb activistes que toquen la qüestió tecnocientífica com a fonamental. Bé, ja per acabar, dir només que el cicle ha tingut 3 sessions. La primera el 2012, sobre normativització de gènere i patologització de la transsexualitat, amb membres del col·lectiu Octubre Trans. El 2014, sobre la circulació global del filferro espinós i el creuament entre història humana i animal i amb membres de col·lectius antiespecistes. I el 2016, sobre les resistències als transgènics, amb membres de la plataforma Transgènics Fora i membres també del Movimiento Campesino de Santiago del Estero, Argentina. I bé, el Jaume passarà ara a presentar breument la sessió d'avui. Tinc uns minuts. Bon any, bona tarda i bon any. Aquest 2018 començava amb algunes notícies, entre elles, com potser vau llegir la notícia als diaris, que l'electricitat de les centrals nuclears assolia la primera posició del rànquing a l'estat espanyol. La sequera del 2017 que hem viscut ha deixat collites minses, un centenar de morts per incendis forestals a la península Ibèrica, en particular i sobretot a Portugal, però també ha deixat els pantans sota mínims i amb això l'energia hidroelèctrica ha caigut un 50%.
Alhora, el carbó arrebatava la tercera posició, aquesta energia hidràulica, i les emissions de CO2 es disparaven per la producció d'energia elèctrica un gairebé 30, bueno, més d'un 35%, amb les conseqüències que tots coneixem, a curt i llarg termini, de l'efecte hivernacle, de l'escalfament global i de, per tant, també l'augment de les sequeres. Les tecnologies de l'abundància avèniques que havien promogut el programa d'Àtoms per la Pau des dels anys 50 ara han tornat a reformular-se, a reciclar-se, sembla, en el que s'anomena tecnofixes o remeis tecnològics, podríem dir, que suposadament han de salvar-nos també de l'apocalipsi, de la catàstrofe i de la desertificació, les grans companyies elèctriques, la bioenginyeria, el pensament ecomodernista, com es fa anomenar, doncs ha aclamat que aquestes velles tecnologies nuclears ara han de, si no donar un nou Edèn, almenys donar una possibilitat de vida a la Terra, com a energies sostenibles, sustentables, verdes, etc. Nuclears, doncs, nuclears, sí, gràcies. Els darrers anys hem viscut almenys un reviscolament dels debats sobre l'energia nuclear. Estaven força apagats a través per diferents fets. Alguns sortiran aquí, no? La pròrroga de la vida útil dels reactors nuclears a la península Ibèrica, per exemple, el d'Almaràs. La potencial construcció de cementeries nuclears, Escó, a Cuenca, els moviments sísmics naturals induïts a la costa de Vandellós, el reconeixement públic i després institucional de càncers, de neoplàsies en zones mineres, de mines d'urani al nord de Portugal i sobretot doncs, a través de, o a partir de la gran catàstrofe, de l'última gran catàstrofe nuclear a Fukushima. Tot plegat ha fet reviscular, com deia, un debat que estava prou somort, en gran mesura i paradoxalment, potser a partir de la catàstrofe de Txernòbil. No? Txernòbil està tot arreu, deia el filòsof Gunther Anders, i segueix a tot arreu. La cosa és per què ara, si de cas, no es veu. Fa 40 anys, per fer-lo visible, en un moment en què aquest contestat ara règim del 78 s'estava estructurant, a Catalunya, i així com a altres llocs d'Europa i del món, es va viure un, i d'això en parlem avui, un gran debat, un esclat de contestació antinuclear amb múltiples estratègies i maneres que anaven des de la diversió a la violència i que intentava també contestar, com deia, el desplegament nuclear que es feia també inexorablement, semblava, a través de múltiples estratègies també des de la diversió a la violència. Científics i experts van participar del debat científic, però també pescadors, veïnes, mossens, pageses, aturats forçosos, aturats voluntàries, contraculturals llibertaris, intel·lectuals marxistes, etc etc etc. El nuclear creiem que és un bon exemple, un exemple paradigmàtic, històric i present sobre la ciència i la tecnologia que es fa i es desfà a les places i un lloc on es observa com l'autoritat científica també es crea, es recrea i es nega des dels carrers també. Aquest any 2017 també veia com l'energia eòlica, ha quedat segona en el rànquing. Més enllà de la discussió sobre les diferents aproximacions o models en joc en relació a aquesta energia, l'energia eòlica, és interessant subratllar que el seu desenvolupament tècnic es va produir en gran part en aquest marc de contestació i de voluntat de desenvolupament tecnonuclear. Sobre aquestes qüestions i sobre el que pot aportar el passat al present, sobre el que pot aportar l'activisme a la ciència i viceversa, hem vingut a xerrar avui i començarem amb aquests quatre ponents abans de començar amb el cicle i els organitzadors ens volíem
disculpar per la poca heterogeneïtat de gènere a la taula i que podia induir a pensar que les lluites nuclears no van tenir res a veure o que van ser una cosa tan sol d'homes i no va ser així en absolut i esperem que es poder-ho subsanar en el debat posterior. Així doncs podem començar amb l'Evelio, no? Així sortia en el correu que anunciava aquesta sessió i podem seguir així aquest mateix ordre, si us sembla bé. Ell mateix, si de cas, es pot presentar, que ell segurament es coneix millor que jo amb ell. Val. Gràcies. Hola, se sent bé, no? Bueno, a mi em van cridar perquè jo vaig pertanyar al grup que va crear una de les revistes, podríem dir, de les primeres revistes d'ecologia i alternatives que hi havia a aquest país, que es deia Alfalfa. Al mateix temps, d'Alfalfa va sortir una altra revista que també es deia Alfalfa, però en català, que es diu Zerda. Va ser una revista que la vam crear al principi els dos col·lectius, un col·lectiu de periodistes ecològics, o ecologistes, ecològics es deia, perquè ecologista encara no s'utilitzava, periodistes ecològics, i nosaltres vam voler crear una revista, però vam tenir, com en tots els grups, vam tenir una discussió i es vam separar i cada un va fer la seva revista. A nivell, que podríem dir, del col·lectiu que va crear Alfalfa, era un grup de gent que no tenia res a veure amb la, podríem dir, amb les lluites antinuclears ni ecologistes que hi havia a l'any 76, que és quan va començar. Era un grup de persones que veníem del món, podríem dir, alternatiu o contracultural. Al principi vam crear, per el que seria la revista Jo Blanco, vam crear una sèrie de textos que es van anar publicant periòdicament i ens van demanar una revista, o una revista, un llibre, que parlés de les alternatives a l'energia nuclear. Llavors vam crear una revista fusellant molt material estranger, sobretot francès, i vam fer una revista especial, un extra de Jo Blanco, que es deia Energies Libres. L'Energies Libres va ser una de les revistes que més venda va tenir de Jo Blanco, em sembla que no van exaurir els 35.000 exemplars, però quasi bé. I el que va fer la revista aquesta és que, com la tenia que presentar a diferents parts d'Espanya, vam anar coneixent la problemàtica que hi havia. A aquest país, abans de la mort del Franco, hi havia un grup de gent ja actius en contra de 50.000 desfetes que s'havia fet amb el territori. Llavors vam descobrir que hi havia gent a Múrcia que havia treballat en contra d'una possible central nuclear que tenia que fer-se a Múrcia. Vam contactar amb els bascos que estaven amb la costa basca no nuclear. Vam contactar amb gent de Madrid, Extremadura. Vam començar a contactar amb gent i ens vam donar compte de que hi havia un col·lectiu de persones que estaven fent activisme i no teníem, com dir, una plataforma per reivindicar el seu activisme. A la premsa que existia en aquell moment no es tocava de tant en tant el tema ecològic. El tema antinuclear no es tocava, sí que es van fer diversos llibres. El Costa Morata va ser un que va fer un llibre sobre la proliferació nuclear. Els sociòlegs van fer llibres sobre l'espoli a Extremadura i al Bajo Aragón. El Costa Basca no nuclear també van treballar i van fer, em sembla que, molt material didàctic, però van dir és necessari fer una revista i van crear una revista que es deia Alfalfa. A Jo Blanco dona, el que podíem dir, tota l'estructura i nosaltres, el col·lectiu aquest, contactem amb gent, lògicament ja no som tan contraculturals, sinó contactem amb gent que sap de lo que parlen. Llavors, el col·lectiu es va ampliant i entra gent com el Vicenç Fissas, el Jaume Serrasolsa, que està aquí també amb nosaltres, el Joaquim Coromines, o sigui, entra gent al col·lectiu, l'Aurora Segura, o sigui, hi entren senyores també, vull dir que amb el col·lectiu hi havia també dones, i comencem a treure una revista que surt al mercat l'any 77 com una prova. La prova aquesta la vam fer i va coincidir amb el dia 5 de juny del 77, que era el primer dia que celebrava
el dia de medi ambient, em sembla que es deia, no? El dia del medi ambient, i van fer la primera manifestació que es va fer, podríem dir, en cara i ulls. S'havien fet altres amb diferents territoris, per almenys a Espanya s'havien fet en altres llocs, però aquesta va ser la primera amb la qual vam sortir unes 50 o 100 persones amb uns paraigües negres a la plaça de Sant Jaume, mentre a l'interior de l'Ajuntament estaven els, podien dir, els científics parlant del dia del medi ambient, el que és el medi ambient. Llavors aquesta reivindicació que es va fer aquí va servir per contactar amb més col·lectius que estaven interessats en el tema. Llavors vam començar a treure un número darrere l'altre i a mesura que anàvem publicant ens vam trobant més gent interessada en el tema. Quan dic més gent em refereixo no sols als activistes del carrer, sinó gent, podríem dir amb nom, d'aquests que volien publicar la revista. Per exemple, el Naredo, o sigui, també van, el Ramon Folk també el vam contactar per treballar, no va col·laborar només com un debat. O sigui, van contactar amb gent que, per donar una validesa científica, perquè el que hi havia era un activisme, podríem dir, alternatiu i radical. Al mateix temps es va crear un grup que es deia Tara, que era un grup dedicat a promulgar tot el que serien les tecnologies alternatives, que era el que havien publicat amb les energies lliures. I cada número de la revista tenia algun tipus de plantejament sobre el que seria el món aquest alternatiu a l'energia nuclear. Vam participar en tots els debats d'ecologia que es van fer del moviment ecologista espanyol. Nosaltres vam voler, Cipriano i jo, un dels companys que vam estar a Cercedilla, vam demanar que, junt amb altra gent, que es digués moviment ecologista espanyol, no, moviment ecologista ibèric. Volíem que Portugal també estigués dins de la moguda aquesta. No es va aconseguir. Es van passar més hores discutint els estatuts d'un col·lectiu que coses concretes. L'únic que vam decidir és que tots els grups, el prioritari seria anar en contra de l'energia nuclear. Sí, el moviment antinuclear es va, podríem dir, es va batejar aquell dia i tothom, tots els col·lectius van dir que lluitarien des de grups com el Depana, per exemple, grups de... Hi ha algú de Depana aquí? Jo no sé si existeix Depana. Existeix Depana? Encara existeix, no? O sigui, hi havia fins i tot grups així no radicals, ecologistes, naturistes i tal, que també van acceptar lluitar contra el que podríem dir. Jo crec que amb el temps penso que és l'última lluita contra el franquisme que es va fer amb cara i ulls, em refereixo a la lluita antinuclear, perquè va ser una lluita bastant col·lectiva. No van participar els partits polítics d'entrada, després sí que van participar uns quants, hi havia persones de partits polítics que sí que col·laboraven, però no els partits polítics en si no col·laboraven directament, sinó que estaven més per el que seria la transició i començar amb la democràcia aquesta que tenim o patim durant 40 anys. Amb el temps aquest col·lectiu va anar creant estructures de, podríem dir, a diferents llocs, però no hi havia coordinació entre els grups. Sí que hi havia coordinació entre alguns grups i després van començar les baralles típiques dels col·lectius així autònoms. I crec que quan vam fer l'última revista, que va ser un extra especial, que es deia Energia, aquí ja molts col·lectius ja funcionaven, ja cada un per la seva compte, i no hi havia coordinació, és el que van trobar. Però dins d'aquest moviment van crear una cosa que es deia el Comitè Antinuclear de Catalunya, que per mi és del millor que es va fer en aquell moment, que va servir per coordinar la lluita antinuclear a Catalunya i també a la resta d'Europa i a Espanya. Una de les coses que va servir tota aquesta moguda és per constatar que, i així enllacem amb el que seria la part científica, la majoria de gent que es dedicava a això era gent amb coneixements limitats, això que heu dit abans, podríem dir, jo tot el que vaig aprendre durant aquells anys, dos anys que vam estar fent el tema aquest i més anys que vaig fer altres coses, tot ho vaig aprendre amb la lluita quotidiana i amb la quantitat de llibres que vam tenir que llegir per saber com funcionava tot. Una de les coses que vam demanar és que els col·lectius
o sigui, a nivell estètic, els col·lectius antinuclears feien una propaganda, podríem dir, molt negativa de l'energia, utilitzant sempre les calaveres, no? Era una cosa, o sigui, el terror màxim, no? I llavors el que vam intentar nosaltres és que els col·lectius funcionessin, bueno, almenys nosaltres ho fèiem, d'una manera més dolça, més divertida, o sigui, fent els articles, tocant els articles d'una manera una mica més, podem dir, no tan científics, encara que al final de tot la revista, l'últim llibre, que per mi és un llibre, el d'energia, és un tom molt espès. La idea que teníem de la revista és una revista de divulgació, amb tocant tots els temes. Vam tocar quasi tots els temes que van ser després prioritaris amb el que seria la democràcia. Es va parlar d'antimilitarisme. Teníem un grup al CAN d'antimilitarisme, però teníem una persona que feia uns articles en contra de l'armament i en contra de lo que seria el militarisme, que era el Vicenç Fisas. L'Aurora, que era la seva dona en aquell moment, també va treballar amb el tema sobre el feminisme i antimilitarisme. Es van tocar els temes que podíem dir col·laterals a lo que és la història de l'ecologisme, tots els desastres que s'havia fet en aquest país. Ara estàvem comentant amb ell que aquest és un país que hem tingut molta sort. Ens han caigut bombes nuclears, una central nuclear ha estat a punt de desfer-se i seguim funcionant. O sigui, vol dir que els cristians que creuen en Déu deuen pensar que aquest país està protegit. I llavors jo penso que per això, durant el temps que hem anat fent coses, es va deixar la lluita, que crec que és la part més important, perquè ja s'havia aconseguit que la moratòria nuclear, els socialistes la van firmar, però com deia el Jaume Serrasols en un article que vaig llegir fa uns dies, diu, però la central d'Ascó es va construir. Van lluitar perquè no, i es va fer la de Vandellós també, o sigui, que Catalunya... El País Basc, per exemple, sé que vam tenir bronques amb ells, perquè el País Basc el que volia és que no tenir centrals nuclears al seu territori. Però mai va qüestionar, els de Costa Basca no nuclear, mai van qüestionar no tenir centrals nuclears. Podien tenir-les a Burgos, a Sòria, però no al País Basc. I aquí vam tenir discussions, bueno, nosaltres i altres col·lectius ecologistes. I a nivell tècnic, podríem dir que la revista va acabar amb l'últim número aquest, la gent es va desperdigar, però cadascú dels que estàvem en el col·lectiu aquest es van dedicar a fer coses relacionades amb el que seria el moviment ecologista. El Coromines, el Josep Puig, per exemple, un altre company que estava allà, amb alguns números, em sembla que van fundar Ecotècnia, no? Era una... per fer... van utilitzar l'ambient que es va crear en aquell moment, igual que altres companys com el Jaume, van muntar empreses o cooperatives dedicades a lo que seria les tecnologies aquestes que diem nosaltres alternatives. I em vaig dedicar a fer altres coses, ja acabo i així començarem el debat més aviat. Jo vaig, entre altres coses, vaig treballar en una revista nova que vam crear, que es deia L'Ecologista, i amb un treball, el més important que crec que s'ha fet a aquest país, sobre el reciclatge, que es va fer a Navarra, i amb l'edició d'un llibre que es deia El llibre del reciclatge, que és d'un company que encara ens trobem, l'Alfonso del Val, que crec que és del més important que s'ha fet a aquest país a nivell de el que seria el reciclatge. I deixaré a l'altra gent que vulgui parlar i després entrarem en debat amb les preguntes i respostes que es puguin fer. Vale? Bé, en primer lloc, gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans per poder fer un debat d'aquesta mena, perquè jo estaria en contradicció amb el que ha dit els presentadors de que hi ha debat nuclear. En aquest moment no hi ha debat nuclear en absolut. Sí, el debat nuclear és una cosa no existent. El que es parla de debat nuclear en realitat és un debat tècnic entre experts, grups d'experts, companyies elèctriques, sobre lo que seria el paper de la energia nuclear en l'últim tema que han agafat per mantenir-se, que és el tema del canvi climàtic.
Per tant, un debat nuclear com a tal, no hi ha debat nuclear en aquest moment. Aquest acte, de fet, des de, mira, van començar a muntar el moviment ibèric antinuclear l'any 2015, hem seguit tota l'evolució del tema nuclear i debat nuclear no hem pogut tenir enlloc. En tot cas, alguna comissió, presentació al Parlament, coses d'aquestes, al Congrés dels Diputats, però tal. Jo havia de fer dues premisses ràpides. La primera premissa ràpida és que si els companys presentadors han dit que això és un debat entre persones que són expertes i persones que no són expertes, jo estic claríssimament alineat en el que no soc expert. Jo no soc expert, soc un activista que vaig començar a treballar en el tema de l'energia nuclear l'any 1989 amb l'accident nuclear de Vandellòs-1. I des de llavors l'única cosa que he fet és dedicar temps de voluntariat, temps voluntari, temps lliure, a treballar per oposar-me a l'energia nuclear. Per tant, tot el meu coneixement ve d'aquesta activitat. L'única diferència entre vosaltres i jo és que vosaltres esteu ahí i jo estic aquí perquè jo he dedicat molt de temps a això. I vosaltres igual no heu dedicat tant de temps, però és l'única diferència. La segona cosa que jo volia deixar clara com a marc de referència és que si hem de parlar d'energia nuclear seriosament, hem de parlar d'energia nuclear a Espanya, hem de parlar d'Espanya. Sí, jo sé que Catalunya és un territori nuclearitzat, hi ha tres centres nuclears, el més nuclearitzat del territori espanyol, el que va després d'Extremadura, amb dos centres nuclears, però això no té res que veure amb el que és el conflicte nuclear avui. I si hem de parlar d'energia nuclear seriosament, hem de parlar de noms propis, i noms propis significa Enel Endesa, Iberdrola i Gas Natural Fenosa, les tres companyies que tenen la propietat majoritària de les 6 centrals nuclears que queden funcionant actualment a Espanya. Per tant, si hem de parlar d'això, és per aquest motiu. Hi ha dos motius relacionats que també són importants. Primer, parlar d'energia nuclear en termes territorials és una ballanada. Chernobyl, per una banda, i Fukushima, per una altra, han demostrat que el territori i l'energia nuclear són coses que no es poden conciliar. I, de fet, només cal veure el que és la dispersió de la radiació de Fukushima. O sigui, dir, és que aquí tenim centrals nuclears en aquest territori, això és un greuge, això és un greuge. La central nuclear més llunyana que tenim de Catalunya és Almaraz. Està a 1.300 quilòmetres aproximadament. Si hi ha una catàstrofe nuclear a Almaraz, Catalunya la sentirà. I si hi ha una catàstrofe nuclear a Ascó, a Extremadura la sentiran. Per tant, és normal parlar de territori ampli, en aquest cas d'Espanya. Segon motiu, perquè si han de plantejar una batalla contra Enel Endesa, Iberdrola i Gas Natural Fenosa, el marc legislatiu en el que estem treballant és el marc legislatiu espanyol, perquè on podem fer una batalla seriosa contra les nuclears. I si hem de parlar de les centrals nuclears a Espanya, hem de començar per parlar de Garoña. Mireu, Garoña és el que marca el punt actual del conflicte nuclear que es basa en dos temes claus. Primer tema clau, les centrals, els propietaris, o sigui, les tres companyies elèctriques que he mencionat, tenen ja aconseguit pràcticament els 60 anys de funcionament de les centrals nuclears, dels 7 grups nuclears que hi ha actualment actius. Estan aconseguits legalment, pràcticament. Falta només un detallet que me parlaré, del que el parlaré després. Això seria el primer punt. I el punt aquest està relacionat directament a lo que és el calendari de renovació dels permisos. Jo formo part d'un col·lectiu que es diu Col·lectiu 2020 Lliure de Nuclears. I el col·lectiu no es diu 2020 lliures de nuclear per una casualitat, és que el 2020 és quan es renoven els permisos de la central, de la majoria dels reactors nuclears que hi ha actualment a Espanya. Per començar, Vandellòs, que renovarà el permís a l'octubre de 2020. Després vendrà, evidentment, Ascó. I abans d'ells, Almaraz, que serà en el mes de juliol de 2020. Per tant, tenim que parlar de Garoña. Per què hem de parlar de Garoña? Hem de fer una breu síntesi ràpida del que ha significat Garoña. Entonces, heu sentit parlar de Garoña per un motiu. L'any 2006, José Luis Rodríguez Zapatero, president del govern del PSOE, va declarar que Garoña tancaria quan tingués 40 anys de funcionament. Això va desfetar una campanya de defensa de l'energia nuclear brutal. El PP va fer automàticament bandera de la defensa de l'energia nuclear per oposar-se políticament al PSOE. Evidentment, Zapatero va fer marxar enrere l'any 2009, evidentment el Consell de Seguretat Nuclear va declarar que Garoña podia funcionar indefinidament, sense cap problema, i lògicament Zapatero va marxar enrere i va dir que Garoña tancaria el 2013. Va perdre les eleccions, el 2010, i evidentment està claríssim que Garoña podia continuar funcionant. Bé, primera sorpresa, l'any 2012, quan encara no ha arribat al límit de permís de funcionament, i el PP li ha donat totes les garanties perquè continuï funcionant 10 anys més, Enel Endesa i Iberdrola tanquen Garoña unilateralment. O sigui, decideixen desconnectar Garoña de la xarxa.
es monta una discussió, li cau una multa d'aquella simbòlica que solen caure quan hi ha una central nuclear, quan es tracta de tema nuclear, i decideixen que no pensen continuar en Garoña. Motiu, no hi ha garanties de beneficis econòmics. El plantejament de les dues companyies és que Garoña com a tal és una ruïna i si no es garanteix un benefici econòmic, ells no poden continuar. Això obre una batalla que es concreta en tres punts. No us allargaré la batalla massa. Primer punt, l'any 2013, després d'haver tancat la central, Enel, Endesa i Iberdrola es posen d'acord i decideixen que volen tornar-la a reobrir si hi ha un permís de funcionament en condicions econòmiques solvents. En la qual cosa s'entra en una situació kafkiana. Durant l'any 2013 i 2014, al Consell de Seguretat Nuclear s'estan tramitant dos expedients. Per una banda, s'està tramitant l'expedient de tancament definitiu de Garoña, perquè s'han presentat tots els papers per tancar la central, i per una altra banda, s'està tramitant l'expedient per tornar a obrir la central nuclear de Garoña. I això ho fan sense cap problema dins del Consell de Seguretat Nuclear, perquè realment el tema de les nuclears és això, és una situació totalment d'incoherència. En què es concreta tot això? Es concreta tot això una qüestió molt senzilla. El mes de juliol del 2013, el Consell de Seguretat Nuclear, aprofitant la modificació d'un reglament que es diu el Reglament d'Instal·lacions Nuclears Radioactives, introdueix una modificació que és clau i que un cop que queda introduït ahí servirà per qualsevol central nuclear, no per Garoña, i és la diferència entre cessar l'activitat per motius de seguretat o cessar l'activitat per motius aliens a la seguretat. Aquesta distinció és clau. És clau perquè en aquest moment qualsevol propietari en Endesa, Iberdrola, Gas Natural, Fenosa, d'una central nuclear pot agafar tranquil·lament, aturar la nuclear el temps que vulgui i demanar reanudar el seu funcionament en el moment que ho consideri convenient, perquè entraria dins del que seria cessament de l'activitat per motius aliens a la seguretat nuclear. Què té de rerefons aquesta història? Molt senzillet. Posar en marxa una central nuclear significaria en aquest moment demanar una quantitat immensa de permisos i sobretot un estudi d'impacte ambiental. En aquest canvi de la normativa, que és actualment vigent, tu pots aturar la central, tornar-la a posar en marxa i no has de fer cap estudi d'impacte ambiental. Simplement és una tramitació normal, com seria, per exemple, posar, obrir o tancar una sabateria. No necessites fer un estudi d'impacte ambiental, però això es va aconseguir. Això va ser la primera cosa que van aconseguir Gas Natural, perdó, en Endesa i Iberdrola. La segona cosa que van fer, i va ser un èxit total, va ser desvincular el que és la renovació del permís de funcionament de lo que és la revisió periòdica de seguretat. Normalment les centrals nuclears havien de ser primer una revisió periòdica de seguretat cada 10 anys que feia el Consell de Seguretat Nuclear, enviava uns inspectors, mirava com estava la central, feia un llistat de millores que s'havien d'introduir, aquell llistat de millores donava al propietari, el propietari començava a fer les millores, la feia quan li donava la gana, però en aquella llista de millores ja acceptada, a continuació el govern atorgava el permís de funcionament per 10 anys més. S'aconsegueix en el 30 de novembre de 2016 s'aconsegueix que el CCN aprovi la separació del que és el permís de funcionament del que és la revisió periòdica de seguretat. Això significa que una central nuclear pot demanar el permís de funcionament ara mateix i el govern se lo pot donar. I la revisió periòdica de seguretat ja la passarà quan toqui. Fixeu-vos que això és important. Penseu en un vehicle. Un vehicle ha de passar una ITV en un moment determinat. Una central nuclear pot passar una ITV, però continua funcionant. O sigui, pot continuar funcionant i passar la ITV quan vulgui, perquè veieu l'analogia. I la tercera cosa que s'aconsegueix en Garoña, que això és importantíssim, és que per primera vegada s'aprova un permís per 60 anys de funcionament. En el mes de febrer del 2017, automàticament el Consell de Seguretat Nuclear dona permís de funcionament a Garoña fins a l'any 2031. Això senta un precedent que poden aprofitar totes les restes de centrals nuclears. Per tant, estem parlant d'una situació conflictiva i en això acabaria per introduir el debat. En tot cas, puc desenvolupar altres aspectes en el debat. Però la qüestió és molt clara. En aquest moment tenim l'any 2020 renovació de llicències. En qualsevol moment es pot renovar una llicència per 60 anys i tindrem la central funcionant fins a 60 anys de funcionament de vida útil.
D'acord. Doncs primer de tot agrair a la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica l'invitació a participar d'aquesta taula redona i concretament als dos Jaumes, que és amb qui hem fet doncs, els contactes perquè pogués vindre avui aquí. A mi m'agradaria començar doncs, explicant que jo soc de Vandellòs i per tant doncs, que és un poble que ja mos coneixeu a tot arreu per les nostres famoses avellanes. I a banda, és el més conegut i bo que tenim, però a banda doncs, per tindre dues centrals nuclears, una en funcionament i una, com ja s'ha explicat, doncs, en fase de desmantellament, que no se sap quan la desmantellaran, degut a l'accident que va tindre el 89. Clar, ser de Vandellòs, d'alguna manera, doncs, hauria de fer que jo, doncs, de ben petit, doncs, hagués tingut que tindre un posicionament no?, de pro o contra nuclear. El que passa és que allà al municipi realment no hi va haver un moviment antinuclear com va passar a Ascó, per exemple, o com va passar inclús a l'Ametlla de Mar. No? Entenc jo les meves reflexions i parlant amb gent al cap del temps, doncs, entenc no?, que sobretot va ser perquè el context en el qual se va produir la primera instal·lació doncs, era un context de dictadura, era un context doncs, de segurament uns coneixements dels riscos que comportava l'energia nuclear més baixos dels que potser tenim ara. I de fet, doncs, com sabeu, suposo molts dels assistents, doncs, aquesta primera central nuclear que havia d'anar a la platja de Pals doncs, va anar baixant, no? Perquè allà sí que doncs, d'alguna manera és la zona d'estiueig de la burgesia catalana històricament i per tant van dir que allà no volien saber res, a través del Duran Farrell doncs, van fer mediacions per tal que el govern espanyol doncs, desestimés aquella ubicació preferentment pels francesos, la central nuclear Vandellòs, com sabeu, era hispano-francesa d'electricitat, Societat Anònima i França, i van anar baixant, no? I la meva deducció geogràfica és que doncs, bueno, el Maresme té una plataforma litoral doncs, més aviat estreta, te trobes en Barcelona, home, no anirem a posar una nuclear a Barcelona, lo Garraf físicament, doncs home, sí que s'hagués pogut posar, però picant pedra, Tarragona estava en tot el procés de la petroquímica, tenien prou sarau, van saltar al Coll de Balaguer i allà és un desert. I literalment és un desert demogràfic, de fet la zona de la, on comença el Coll de Balaguer està Tortosa pràcticament, ha sigut històricament un territori molt poc poblat, només hi ha l'Ametlla de Mar, un petit poble de pescadors, en aquell moment, Hospitalet de l'Infant tenia en aquell moment 400 habitants, l'Ametlla pots comptar que devia anar per la mateixa xifra, el Perelló, un poble també molt menut, i ja t'anaves a Tortosa, i aquella zona de fet se coneix popularment com el desert d'Alfama, no per la vegetació, que també és un territori bastant sec, no pel poc que plou, sinó pel vent que hi bufa, que ho assega tot, i de fet doncs, van trobar un lloc molt apte, no? Amb poca població, poc formada, molt vinculada al sector primari, amb pocs vincles segurament doncs, amb espais del coneixement, metropolitans segurament, on hi ha les universitats, on hi ha aquesta ciència, amb pocs mecanismes també d'obtindre aquesta informació, doncs, suposo que en aquell moment anaven amb telegrames, si és que n'hi havia, la informació corria molt menys cara, no? Amb un clic podem accedir a qualsevol cosa que et proposin, de dir, te ficaré això, i dius, vaig a mirar a veure què és això. Abans costava molt més. Entenc que aquest va ser el motiu pel qual allò va decaure pel seu propi pes, no van trobar cap tipus d'oposició. La meva teoria també és que quan ja tens una cosa instal·lada és més fàcil ficar una altra al costat perquè aquesta primera el que fa doncs, és d'alguna manera condicionar no? la percepció que la gent ne pugui tindre d'allò i certament doncs, la primera nuclear, tot i que la gent del poble t'explica que no hi van voler anar a treballar de seguida perquè abans la terra doncs, se guanyava bé la vida i els va costar certament trobar mà d'obra de la zona, però doncs, sí que van veure que bueno, doncs, la gent que treballava allà els hi pagaven bé no? i generen com una mena doncs, de clima, podríem dir, favorable. I ostres, quan ja en tens una, al promotor li resulta més fàcil anar a promoure el mateix lloc perquè sap que d'alguna manera aquells que hi puguin estar vinculats ho veuran bé i aquells que segurament no ho veguin bé o inclús aquella activitat els hagi acabat perjudicant i han marxat, perquè una de les característiques de l'energia nuclear és que expulsa activitats no vinculades a la pròpia activitat nuclear, ja sigui turística, ja sigui agrícola, ja sigui, no? I tenim un munt d'exemples d'aquest tipus, no? Quan va haver, per exemple, la famosa fuita radioactiva Ascó, que van anomenar de partícules el 2007, si no recordo malament ara mateix, doncs la farinera d'Ascó, hi ha una farinera, els seus sacs encara hi posava Ascó i hasta llavors no havia tingut cap problema en vendre aquella farina i arran d'aquell doncs, incident va haver de treure Ascó dels sacs perquè no venia la farina que venia abans.
els productes que es produeixen agrícoles a la Ribera d'Ebre no tenen denominació d'origen, i un dels motius pels quals no el tenen, allà es produeix molt pressic, auberge, com li diuen a la zona, doncs és perquè hi ha centrals nuclears. Recentment la Reserva de la Biosfera Terres de l'Ebre, que doncs, havia d'incloure el conjunt de les quatre comarques, doncs, expressament pel comitè que va avaluar aquesta candidatura, els van fer excloure els municipis de l'àrea nuclear d'Ascó que no són reserva de biosfera, és a dir, té tota una sèrie de connotacions negatives per totes aquelles activitats que no siguin l'estrictament doncs, industrial vinculada amb aquella activitat, que d'altra banda és una activitat que genera molt poc valor afegit més enllà de la pròpia planta. És diferent d'una petroquímica, que a Tarragona es veu, no?, que té molta indústria auxiliar, no?, necessària per a processos de manteniment, etc etc. La nuclear no, la nuclear és allò tancat i fora d'allí no hi ha res. Si passeu per la C12, la carretera de l'Eix de l'Ebre, quan passeu per Ascó, doncs veieu un polígon industrial que el va construir l'Ajuntament amb diners, doncs, el pressupost municipal, que el té molt gran, degut a les dues nuclears que té, i si entreu a dins del polígon, no?, veureu que l'única activitat econòmica que hi ha és un rentacotxes. I van ficar l'Ajuntament i va ficar el cementeri de persones mortes, s'entén? No, no el cementeri nuclear, que també el volien ficar després, el cementeri, el camp de futbol i el parc de bombers, perquè es veiés una mica ple. I et donen tot tipus de facilitats. Si tu vols anar instal·lat allà, te bonifiquen quotes de seguretat social dels treballadors, bueno, te donen la subvenció perquè puguis bonificar això, exempt de impostos de llum, d'aigua, és a dir, durant un temps, no?, podria haver anat a qualsevol empresa i no hi va ningú, perquè es dediquen doncs, a fer aquesta mena de ser. I en canvi, doncs, a Vandellòs, doncs això, Ascó hi va haver, jo crec que és una història bastant coneguda, no?, amb lo Carranza al capdavant, mossèn Redorat, etc etc, que van fer un moviment social molt important, que després, diguéssim, doncs, d'alguna manera el lobby nuclear els va matxacar, no?, doncs, empadronant gent per guanyar les següents eleccions i gairebé doncs, expulsar-los del poble. No? Es diu que va haver una migració forçada d'unes 400 persones d'Ascó que doncs, un cop van, diguéssim, guanyar les eleccions, els pronuclears, al municipi doncs, van haver de marxar perquè els hi feien la vida impossible, a banda de denúncies que els hi havien fotut per prevaricar, per malversació de fons públics, precisament per encomanar estudis, no?, a una universitat alemanya, perquè doncs, que els hi explicava que la nuclear doncs, tenia els seus riscos, etc. I es van gastar, em sembla que 100.000 pessetes de l'època, i per això els van denunciar per malversació de fons públics, és a dir, els van matxacar i van haver de marxar. A l'Ametlla de Mar, i són, diguéssim, aquestes són les de primera generació, la Vandellòs 1, després les d'Ascó, podríem dir, de segona, juntament amb la de Vandellòs, no, que amb Trillo ja són la coletilla final, no, des del 88 que no s'obri cap nuclear més a l'estat espanyol. I en aquell context de les d'Ascó, que doncs, ja era finals de la dictadura, segurament més contactes, més facilitats de poder doncs, obtindre informació, va haver doncs, aquest moviment, no, més contundent en contra, i inclús a l'Ametlla de Mar, no?, que també hi havia previstes tres centrals nuclears, hi va haver un moviment molt important en contra, amb un paper molt destacat de les dones, amb l'oposició amb aquella energia, i de fet doncs, van aconseguir, segurament juntament amb que la nuclear en aquell moment doncs, ja estava en quiebre, no?, com el Carlos Solchaga, el Juan Manuel Eguiagaray, ministres d'Indústria i d'Economia dels governs socialistes han anat reconeixent la dècada passada amb articles diversos, no?, on diuen que la famosa moratòria nuclear no era tal, no era que es prohibís fer, era un rescat financer en tota regla amb una indústria que senzillament estava quebrada, igual que els bancs ara, doncs en aquell moment les nuclears, i l'Estat va injectar aquells famosos 700.000 milions de pessetes, 4.000 i pico milions d'euros, que amb els interessos ens ha acabat costant, i ho vam acabar de pagar no sé si l'any passat o l'anterior, a través del rebut de la llum, aquella famosa moratòria nuclear, que no era altra cosa que un rescat financer, com diu el Carlos Solchaga i Juan Manuel Eguiagaray, no és que ho diguem els activistes antinuclears, diguéssim. I juntament, doncs, segurament, el fracàs de la pròpia indústria nuclear d'aquell moment, des del punt de vista econòmic, amb el moviment doncs, també social, de dificultar, no? Doncs, aquí doncs, pot ser de formes més pacífiques, al País Basc doncs, una miqueta més heavy, doncs, van aconseguir parar alguns d'aquests projectes, no? O condicionals o retardals fins que la indústria nuclear va acabar morint. Però bé, tenim això que tenim, no? I són aquestes 7 nuclears que ens queden en funcionament, més els 3 cadàvers que tenim escampats pel territori, un dels quals els tenim allà al terme,
I d'alguna manera la història de Vandellòs és aquesta, que no hi va haver un primer moment antinuclear, jo crec que és per aquell context. El segon sí que va sortir un petit grup antinuclear al municipi, que es va anar a formar, podríem dir, buscant col·lectius de la zona del Baix Camp, de la zona propera, que estaven dins del moviment antinuclear, i eren un grupet de gent jove, de 18-20 anys, que tenien, feien alguna pintada, organitzaven alguna xerrada, feien algun manifest, etcètera, etcètera, i l'empresa nuclear ho arregla ràpid, això. Els van a buscar casa per casa i els va portar un contracte per entrar a treballar en plantilla. Els treballadors d'abans, no els d'ara, perquè actualment tenen la meitat de l'empresa, dels treballadors i treballadores són subcontrates, però en aquell moment tota l'empresa, tota persona que treballava, treballava directament per l'empresa, tenien cada dos mesos paga doble, cobraven, tenien la llum gratis a casa, tenien uns sous desorbitadíssims comparat a un salari normal, i d'aquestes 7-8 persones van signar totes menys una. I es va acabar el moviment antinuclear al poble. I aquí, aquest, diguéssim, incipient moviment nuclear sobre la Vandellòs 2, parlem. I això, que un dels punts que ens diuen que havíem de parlar era el tema de la memòria, com juga la memòria al cap dels anys, no per una central nuclear, però si passeu per la zona del Coll de Balaguer veureu que també hi ha dues centrals tèrmiques de 400 megawatts cada una, de gas natural, allà ho tenim tot, xiquets, què voleu que hi fem? No som prous, però quan hi ha alguna moguda d'aquestes poder parar. Doncs en aquell moment vam fer una petita plataforma allà al poble en contra d'aquesta central tèrmica i el primer que mos dia la gent del poble és dir, va, vosaltres feu com aquells, vosaltres ara protesteu perquè voleu entrar a treballar a la tèrmica, no? I tu dius, escolti, jo dono classes allà, l'altre és electricista, l'altre treballa no sé on, vull dir que cada dia teníem la vida, però el primer que ens va dir la gent del poble va ser això, va dir, vosaltres voleu fer el mateix que van fer aquells, us queixeu perquè us donin feina, no? I en fi, però sí que en aquest sentit, doncs clar, cada territori té la seva història, té la seva memòria i al final, doncs, són anècdotes, si voleu, però crec que són prou significatives per explicar, en aquest cas concret, la zona de Vandellòs. Jo la meva vinculació, sobretot, no va vindre tant, o no ha vingut tant, diguéssim, en contra de les nuclears, per aquesta història, perquè jo quan vam fer la U, doncs quan se va posar en marxa just estava naixent, podríem dir en aquell moment, i quan se va començar la construcció de la 2 tenia 7 o 8 anys, per tant jo no estava més actiu tampoc, no?, en manifestacions, ni en fer manifestos, ni coses d'aquestes. M'ha vingut, sobretot els últims anys, amb el tema del cementiri nuclear, no? Sabeu que el 2005-2006 arrenca la proposta del govern espanyol, primer molt soterradament, de voler ficar un cementiri nuclear a nivell d'estat per centralitzar tots els residus. Dins d'aquí, el primer candidat era Vandellòs, òbviament. Això vam poder desactivar d'alguna manera amb una moció que vam aconseguir tramitar a l'Ajuntament i que miraculosament podríem dir, perquè allà l'Ajuntament sempre vota tot a favor del que sigui tèrmiques, nuclears i el que convingui, i es va aconseguir guanyar aquella moció. Una moció no té un valor jurídic ni és un valor polític, podríem dir, però sí que va condicionar, diguéssim, que a partir d'aquí l'Ajuntament no sortís a demanar aquest cementiri i de fet quan va sortir el concurs no es va presentar, no? Vam aconseguir d'alguna manera socialment, mediàticament, parar, no?, el fet que... I això era així perquè en Resa en aquell moment estava desmantellant la Vandellòs 1 i on tenia més efectius i tots els seus capos i tots els seus directius treballant i vivint, doncs eren a la zona de la Costa Daurada. I clar, dient, ostres, si hem de ficar un cementeri nuclear, doncs el preferent que me'l fiquin aquí perquè es viu bé, tenen Barcelona a prop, que no, hòstia, al mig de la Manxa. És així. Són aquests matisos, diguéssim, molt... molt banal, si voleu, però que condicionaven que Enresa, i a través d'Enresa l'Ajuntament, optessin per Vandellòs. D'alguna manera allò ho vam aconseguir desactivar i després ja va sortir l'opció d'Escó, que és la que va anar prenent força i allà vam haver de picar una mica de pedra. I com a reflexió, i després en tot cas durant el debat ne podem parlar més, dir que amb tot aquest procés de lluitar contra el cementiri nuclear d'alguna manera ens ha permès actualitzar el discurs antinuclear, perquè de fet les xerrades que nosaltres anàvem fent, les diferents assemblees, se basaven en un discurs antinuclear,
no demanant directament el tancament de les nuclears, perquè amb aquest discurs allà no ens haguéssim menjat una garrofa, és així, però sí que tot el discurs que diem per rebutjar el cementiri era de dir, què representa la nuclear a la vostra comarca? No? Sou la comarca que teniu el PIB per càpita més gran de Catalunya, però en canvi teniu una de les rendes per càpita més baixes de Catalunya. A l'any 2002, en plena bombolla de tot, la comarca de la Ribera d'Ebre era la que tenia un percentatge de gent pobra més alt de Catalunya, un 17,4% de la població de la Ribera d'Ebre a l'any 2002 era pobra, segons l'anuari de la pobresa de Caixa Catalunya, que fèiem en aquell moment. Una comarca que té el PIB per càpita més alt de Catalunya. Quan els explicaves, de dir, bueno, i el polígon d'Escó, quantes indústries hi ha? La gent diu, ostres, cap. Com és que no teniu qualificació, denominació d'origen per als vostres productes agraris? Ostres, la nuclear hi té un factor important. Quantes ajudes perdeu de les ajudes agràries pel fet de tindre un PIB tan alt? Un pagès de la Palma d'Ebre, que està a Ribera d'Ebre, m'ho explicava un dia en una d'aquestes xerrades, diu, jo sóc de la Palma d'Ebre, jo només tinc dret a un, em sembla que em va dir un 20 o un 30% de la inversió, perquè com que calculen a partir del PIB de la comarca, i en canvi a la Bisbal de Falset, que és saltar la carena i que és priorat, tenen dret a una ajuda del 50%, perquè tenen un PIB més baix. En canvi, les rendes del priorat són més altes que les rendes de la Ribera d'Ebre. I quan tu explicaves tot això a la gent, i és el que dius tu, que m'agradant, no? És aquest discurs més amable, antinuclear, no amable, sí, més realista, i amb els anys d'història de tindre nuclears allà, els dius, escolta, una nuclear per què serveix al final? I aquell que hi treballa et dirà, sí, home, clar, jo guanyo bé la vida, ja, però quants ne treballen de gent allí? Doncs molt poca. L'ajuntament concret que té la nuclear pot tindre un pressupost molt alt, però els que estan a la vora només cobren pels residus que hi ha, que sí que cada vegada són més, però tampoc són tants diners, per tant, tampoc tenen un gran benefici d'allò. I amb aquest discurs era quan diem, doncs mireu, tot això en un cementiri serà pitjor, perquè és una instal·lació passiva. No hi treballarà tanta gent, durarà segurament molts més anys que una nuclear, perquè una nuclear, al fi i al cap, si es fan bé les coses, pots arribar a retirar-la, no? A deixar aquell territori més o menys net. No? I per nosaltres era molt important poder aturar el cementiri per iniciar el procés de desnuclearització de la zona. Aquesta era una miqueta la nostra filosofia. No? Al final vam tindre sort, perquè al final els moviments socials pots arribar allà on pots arribar, vam doncs, aconseguir que es posicionessin molts ajuntaments, gairebé el 80% d'ajuntaments de les Terres de l'Ebre en contra, 12 consells comarcals, els 4 de Terres de l'Ebre, tots els perifèrics de Terres de l'Ebre, el Parlament de Catalunya 3 vegades va aprovar 3 mocions en contra d'això, vam fer una força social política, diguéssim, on s'expressava molt clarament la negativa, no, del territori a acollir això, però malgrat tot era una decisió de l'Estat. No? El 2011 doncs, el govern espanyol va decidir que ho ficava a Cuenca, que per cert encara no està ficat i jo crec que no es ficarà mai. Diuen que l'estan fent, però encara no s'està fent. I en tot cas, doncs, dir això, no, que el context aquest de la instal·lació del cementiri per mi no era altre que lligat amb un procés de renovació de les llicències, el 2010-11 doncs estaven tots també renovant llicències, amb un context on totes les nuclears tenen les piscines plenes o comencen a estar plenes i per tant vol dir que quan les tingui plenes del tot no poden funcionar i per tant li diuen a l'Estat que com que la gestió dels residus a Espanya és responsabilitat d'una empresa pública, vostè m'ha de treure el problema que tinc aquí dins. I escenificar que s'havia trobat una solució, que és mentida, però ells han vengut o han volgut vendre, doncs que han trobat una solució que és el cementeri nuclear, i que per tant, com que el tema dels residus ja està solucionat, les nuclears poden funcionar molts més anys. No? Per tant, per mi formava part d'aquest inici, d'aquesta campanya de procés de renovació llarg, i que tenien un problema molt gran amb els residus i van exigir d'alguna manera a l'Estat que escenifiqués aquesta solució, que no és tal, perquè al final és treure la porqueria d'un lloc per ficar-la en un altre, amb tots els riscos que això comporta, que no hi ha cap solució a cap o sigui, al món, ningú encara ha trobat la solució als residus radioactius per eliminar-los o per disminuir dràsticament la seva perillositat i l'únic que podem fer és, perdoneu l'expressió, doncs, amagar la merda davall de l'alfombra, no? Amb diferents fórmules, o davall terra, o amb un ati, o amb un centralitzat, o dins les piscines. I això és l'únic que fins ara hem sapigut anar fent. No? Per això diem, al final, com a criteri de precaució, mentre no trobiguem una solució als residus, el que hem de fer és produir quants menys possibles. No? I des d'aquest context, el discurs que queia pel seu propi peu era de dir les nuclears s'han de tancar ja. I això és una mica, diguéssim, la nostra contribució
a l'actualització del discurs antinuclear a nivell de sensibilització en un territori, diguéssim, molt difícil de parlar antinuclearment, diguéssim, però que a través del cementiri van poder fer un discurs que, d'alguna manera, jo crec que va arribar a ser prou potent, el que passa que no ha tingut una continuïtat, coincideixo amb Miguel, no hi ha un debat antinuclear, ni nuclear, és a dir, a nivell popular, a nivell de places, a nivell de carrer, a nivell d'entitats. Hi ha el debat nuclear que porten doncs, les elites i els mass media i les grans empreses i les seves discussions que tenen amb el govern, doncs, a veure quines ajudes me pots donar o deixar de donar. Després, si tinc temps, durant el debat m'agradarà referir-me a quina és la meva percepció sobre aquest escenari, no, de la petició que ara fan les nuclears de processos, o sigui, de períodes d'allargament llargs, que jo crec que no van tan encaminats a que puguin i vulguin acabar funcionant aquests 60 anys, sinó a trobar els millors mecanismes per al seu tancament. O sigui, els millors avantatges per a les empreses per al seu tancament. En part m'heu portat perquè representa que seria un expert perquè vaig estudiar física i com a historiador de la física m'ha interessat molt el descobriment de la radioactivitat i la física nuclear, que tot sigui dit, com que aquí faltaven dones, hi ha dues dones molt conegudes, físiques, totes dues, Marie Curie en el descobriment del radi i Lise Meitner en el de la fissió nuclear, no? I serveixi per compensar el que segur que no és un viatge intencionat, no? Però en tot cas, quan em vau convidar, la meva primera reacció va ser de molt agraïment, perquè era una oportunitat per mi d'escoltar unes històries de primera mà que no coneixia. I per tant, quan el Miguel deia és que jo no en soc d'expert, jo potser encara ho soc menys, amb aquest tipus d'activisme, de treball continuat en el temps, que heu fet tots els que m'acompanyeu a la taula. No? I per tant, per mi era, abans que res, una oportunitat d'aprendre. I la manera com jo plantejava els pocs minuts que voldria parlar, perquè crec que l'interessant seria que discutíssim, té a veure amb aquest aprenentatge. No? I per mi la primera qüestió important és saber com podem escoltar millor des de l'acadèmia. Què podem fer per escoltar millor, a banda de muntar taules rodones. No? I aquí hi ha alguns exemples recents que potser poden ser útils i m'agradaria posar-los damunt la taula. Una de les coses que podem fer per escoltar millor i que de fet representa que sabem fer és fer recerca. I en els últims temps, algunes de les recerques que hem fet, i quan dic hem, parlo de molta gent, han implicat entrar en contacte amb gent de fora de l'acadèmia, activistes, no experts, diem-ne com vulgueu, que han fet grans contribucions als treballs en curs. Amb el Jaume, l'altre dia que vam coincidir a l'Autònoma, li explicava una tesi molt recent, l'autora és la Sara Fajula, no hi és, ha fet una tesi sobre els centres de planificació familiar a la transició. Per tant, ens movem en un terreny semblant. No? I va ser una grandíssima tesi, un dels directors és aquí, perquè va aconseguir no només parlar amb les persones que havien impulsat aquests centres, sinó també fer aflorar molta de la documentació que no és enlloc. Els papers que algunes d'aquestes persones havien conservat a casa durant anys, sense imaginar que algun dia servirien algú per fer una tesi doctoral, aquells papers, en molts casos, no són enlloc més. No són els ajuntaments que van promoure aquells centres de planificació, no són enlloc, no són els arxius estatals. Per tant, una primera forma d'escoltar és a través d'aquestes recerques que ens poden ajudar no només a parlar amb les persones que tenen una experiència, un coneixement, sinó també a fer aflorar materials, fons d'arxiu. De vegades, aquestes persones contacten amb nosaltres. És el que ens va passar, i al llibre de Palomares, amb un activista i periodista ecològico-ambiental, en Jordi Vigas, que un dia ens va contactar dient que ell tenia un arxiu propi sobre l'accident de Palomares. L'arxiu tenia a veure no tant amb l'accident mateix, sinó amb la campanya que es organitzà Greenpeace l'any 86, quan es complien 20 anys de l'accident, per evitar que els veïns poguessin, haguessin de deixar de demanar més indemnitzacions, transcorreguts 20 anys, es va fer una campanya, i ell tenia uns papers, ens va trucar, vam estar parlant, i finalment aquests papers han acabat dipositats a l'Autònoma. És molt important, no per l'Autònoma, és molt important perquè a partir d'aquí seran accessibles a més persones. I en aquest cas la iniciativa va sorgir del propi periodista, del propi activista. No? Per tant, jo crec que una primera cosa que podem fer és escoltar, i en la mesura que tenim eines al nostre abast, ja sigui perquè les hem creat
com el Servei d'Arxius de Ciència, ja sigui perquè la universitat, en aquest cas l'autònoma, les ha creat, el dipòsit digital de documents, aprofitar aquestes eines, posar aquestes eines al servei de les persones que tenen la informació i els documents. En definitiva, també ho tenia apuntat, venint cap aquí, no li he volgut fer una foto perquè hauria sigut molt descarat, no? Un noi, el tren, portava una samarreta que deia "The past is gone", el passat se n'ha anat. Jo pensava més en la línia del lema d'un congrés que hi va haver fa poc a Anglaterra, no? I el lema del congrés era, si més no de la conferència inaugural, el passat és un treball en curs, el passat està en construcció. Per això és tan important que parlem amb les persones que hi van participar, perquè no és una història que algun dia descobrirem sota d'una pedra, són històries que només aconseguirem fer aflorar si parlem amb els protagonistes, si no, podria ser que es perdessin per sempre, no? Per tant, aquesta connexió és superimportant i per això estic molt agraït que em convidéssiu. I si em preguntéssiu, bé, i a banda d'escoltar, com a historiador o com a exfísic, hi ha alguna cosa que pugueu aportar, més enllà de rebre papers? Jo m'agradaria pensar que sí, no? Que quan aconseguim trencar l'autorreferencialitat de l'acadèmia, que ha estat molt criticada recentment per diverses bandes, penso que amb raó, quan aconseguim trencar això, és clar que podem aportar coses. Una de molt tòpica és la perspectiva. No? Sempre ens demanen als historiadors que donem perspectiva sobre les coses. Però a mi, més que la perspectiva, m'interessa, per exemple, en quina mesura, des de la història, però també des de la filosofia, la sociologia, des de les humanitats en general, pots qüestionar relats. Per exemple, relats de progrés, relats de benefici econòmic, relats de manca de perillositat, d'absència de risc, relats de tota mena. No? Si alguna cosa tenim, o hauríem de tenir, és una certa capacitat per qüestionar aquests relats, no només per fixar les fites cronològiques, no només per dir les coses en propietat, sinó també per capgirar-les, no? Posar-les del revés. Una altra cosa, que, i aquesta molt concreta de la història de la ciència, que podem aportar, són arguments per qüestionar les experteses. Jo, els historiadors de la ciència, els últims anys, ens hem gairebé, jo diria, que especialitzat en això, no? Començant per l'expertesa dels propis científics. I quan parlo de qüestionar-la, no parlo de deslegitimar, en absolut. Es tracta simplement de veure que conceptes que de vegades fem servir molt alegrement al discurs públic sobre la ciència, com el d'objectivitat, com el de veritat, són conceptes que tenen una història, que són contingents, i aquí hi ha molts exemples que podem utilitzar per donar força als arguments d'aquells que no són experts, però que tenen un coneixement molt particular i pot ser que molt rellevant sobre alguna qüestió. Sobre això, sobre el qüestionament d'experteses científiques, però també legals i mediàtiques, tenim molt treball fet. I penso que aquest treball és poc conegut i quan de vegades ens demanen que divulguem el que fem, i jo, per exemple, divulgo molt coses sobre Marie Curie perquè l'he estudiat a fons, de vegades trobo a faltar que divulguem més aquest tipus de plantejaments, més de qüestionar, que podríem fer perfectament, no? I que podem fer en una mesa com aquesta. I només per acabar i per posar un exemple, hi ha uns treballs magnífics d'un historiador sociòleg britànic que es diu Brian Wine, amb una Y, són dels anys 90, i Wine va estudiar dos accidents nuclears, el més greu que havia corregut a la Gran Bretanya, el de Sellafield-Windscale, i el de Txernòbil, perquè Txernòbil va tenir seqüeles, com ens recordava el Miguel, a la Gran Bretanya, no? I el cas que hi va estudiar és el dels ramaders de les Terres Altes del districte dels llacs, Lake District, no? I com aquestes persones que ja havien patit, les mateixes famílies, els pares, els avis, ja havien patit un accident nuclear a finals dels 50, com quan arriba el núvol radioactiu de Txernòbil estan molt ben equipats intel·lectualment, a través de la seva feina, per qüestionar la tranquil·litat que emana el discurs científic oficial. Els estan dient que no pateixin, que els isòtops radioactius seran absorbits pel Sol i no passaran a la cadena tròfica, però ells ho dubten. I al final van acabar tenint raó,
perquè els models d'absorció d'isòtops radioactius en el sòl no estaven pensats per la composició del sòl de les terres altes. No? De manera que aquestes categories que fem servir de vegades, d'experts profans, d'experts, l'expert profà, el lay expertise, que deia el Jaume, podem posar exemples damunt la taula, i alguns són poc coneguts, de com funcionen a la pràctica. No és un simple discurs retòric o discurs teòric, són coses molt concretes que han tingut recorreguts legals a altres llocs, recorreguts molt ben documentats. Jo crec que aquí tenim encara molt, molt camí a fer com a historiadors, com a divulgadors, qui sap si com a activistes. Moltes gràcies, Xavi. Puc dir una coseta? I tant. És que m'he recordat d'una frase del Brian Wine parlant d'aquest cas i que deia un pastor. De fet, clar, és normal que qüestionessin l'autoritat científica perquè qui sabia més d'ovelles doncs eren els pastors. I un pastor deia, quan després de molt sarau, diríem, en part de la comunitat científica, deia, quan un científic dic, ho deia masculí, quan un científic diu no ho sé, tinc esperança. Bueno, ara, moltes gràcies de nou als ponents. Ara la idea seria doncs, començar doncs, amb la part principal de la taula rodona, que és pròpiament el debat, la taula rodona. Abans d'obrir el debat a tothom, ens agradaria per això fer una primera ronda de les persones que hagin participat doncs, en moviments antinuclears. Està en Jaume Serrasolses per aquí. No sé si hi ha algú més, per allà darrere també. Doncs ens agradaria, per allà també, ens agradaria doncs, fer una primera ronda d'intervencions breus, més breus que les dels ponents, i després doncs, ja obrir una mica el debat doncs, en general, també tenint doncs, en ment aquesta relació doncs, entre bueno, doncs, l'apropiació per part dels moviments d'aquest coneixement científic, qui és expert, qui no és expert, com es creen les experteses, quin paper juguen els científics en el moviment, doncs una mica tot això. Bé, doncs ja que em doneu la paraula, sobre el que s'ha comentat, que m'ha semblat tot plegat molt, molt interessant i que amb el que acabes de dir tu, Xavier, doncs realment una de les coses que ens plantegem és la recuperació també de la documentació que durant aquests anys s'ha anat elaborant i acumulant sobre aquests moviments alternatius, igual que l'Eveli va fer la recopilació de tota la documentació de la revista històrica d'Alfalfa i l'ha posat a disposició pública a través de la xarxa. No? Doncs que també és, i aquest tema del Jordi Vigues, que fa poc m'ho va comentar, que havia cedit aquesta documentació, em sembla molt interessant si ja existeix en forma de llibre. En forma de llibre, no? Pel que veig? No, encara no. El que està digitalitzat i aniran els documents al dipòsit digital de documents de l'Autònoma, que és un repositori digital molt gran, sí, per tant sí, estaran públics, però hi ha un procés, encara falta. Bé, doncs en referència al tema del Comitè Antinuclear de Catalunya, que vam formar una sèrie de persones que per un motiu o altre estaven preocupats per la deriva nuclear que prenia l'estat espanyol amb el T del futur, doncs clar, nosaltres no vam acceptar doncs, aquest discurs del glamour de les tecnologies noves i modernes d'aquell moment. I igual que després tampoc vam acceptar altres relats com el de les Jocs Olímpics o d'altres, no? Però bé, en qualsevol cas, les biotecnologies i tants altres que heu comentat també, no? El que sí que es pot parlar doncs, que era un grup de gent amb coneixements profans, podem dir, com hem dit, però que eren, hi havia bastants científics, o sigui, de formació científica i parlant d'un esperit crític i d'anàlisi dels fets. No? I tot el moviment antinuclear doncs, va ser
fer moltes tasques de divulgació, d'agitació també, d'activisme, i van tenir, com comentava també la Beli, respecte a un post que penjava poc, és doncs, que el seu resultat, clar, no va ser un guanyar la batalla que ens havien plantejat, perquè les nuclears es van construir, i a més ens en van donar una de més a més, que és la de Vandellós 2, que no hi havia d'anar, però que finalment, per compensar doncs, l'efecte de la moratòria nuclear, que era una idea del moviment antinuclear, doncs va anar a parar a Catalunya, possiblement provinent del País Basc. No? Bé, doncs aquests fets, clar, al cap d'uns anys va provocar doncs, que el moviment, pròpiament dit, com deia també en Miquel, doncs, es anés diluint i la gent es anés dedicant també a altres coses. I en el meu cas personal doncs, vaig decidir dedicar-me a fer un treball més aviat en favor d'alguna cosa més que en contra d'alguna altra. No? Aquest treball sempre negatiu d'anar en contra, que ens hi va obligar molt el franquisme, doncs passar-lo a fer un esforç en favor de, per exemple, doncs, les energies renovables, tot el que és l'eficiència energètica, la construcció bioclimàtica, etc. No? I amb això és amb el que he estat treballant els últims 40 anys. I ara ens hem adonat que fa 40 anys vam fundar el Comitè Antinuclear de Catalunya i ara hem decidit doncs, una mica reprendre l'estela d'aquell moviment, podríem dir, ja, històric i recuperar una part d'aquests coneixements i d'aquests materials. I, bé, de fet, hi havia més gent aquí passar la paraula. Sí, jo també vaig estar al Comitè Antinuclear de Catalunya. Llavors jo volia remarcar dues coses. Una, com un grup relativament petit, perquè jo no sé si vam ser més de 30 persones alguna vegada que ens reuníem, ni això, vam poder mobilitzar com vam mobilitzar les manifestacions que vam fer i vam empaparar les vegades i la marxa a Escó, la marxa antinuclear a Escó, i el ressò que va tenir. No? Però clar, érem gent que estàvem tots obsessionats pel tema de l'energia nuclear i treballàvem per allò. I a més, l'altra qüestió que volia remarcar és que érem gent que veníem d'ideologia molt diferent. O sigui, hi havia gent allà del SUC, hi havia gent llibertària, que provenien del moviment de CNT i el moviment anarquista, i després hi havia gent, doncs, l'embrió del començament ecologista, o sigui, hi havia gent, i fins i tot hi havia algun que va derivar, o ja en aquest moment era convergent, de la convergència. No? Vull dir, hi havia gent molt diversa, però que a la discussió sempre s'arribava a una, en algun cas extrem votació, però sempre s'arribava a un consens, i amb aquest consens actuàvem. I actuàvem, doncs, com deia el Jaume, una cosa importantíssima era anar a tot arreu a explicar en conferències, a explicar en xerrades, a explicar sobre els perills de l'energia nuclear. Col·legis, moviments, allà en tot arreu ens demanaven, al Parlament, on fos, parlar de la perillositat de l'energia nuclear. Aquestes dues coses jo crec que van fer que el moviment, amb relativament poques persones, tingués la força que va tenir. Com ha dit ell, no vam aconseguir parar cap de les centrals nuclears, però jo crec que sí que vam fer mal i que sí que l'activisme doncs va servir per, en aquell moment, a Barcelona i a Catalunya, tenir una conscienciació molt important. I després vam fer molts contactes internacionals, ell va participar amb altres companys dels contactes internacionals de tot arreu, on doncs, teníem un paper amb els seus congressos i amb els seus moviments. Desgraciadament, va arribar doncs, el punt, com ha dit ell, al final, de que doncs, aquest grup, entre altres coses, és la meva opinió, com van començar ja doncs, eleccions, partits que es dedicaven més a guanyar eleccions i a col·locar-se a dins del Parlament, doncs va haver gent que va començar a anar-se'n a partir d'aquest tema. Nosaltres, les nostres armes que teníem eren aquestes, també vam discutir les altres. El País Basc van utilitzar un altre, que els hi va donar resultat. Van pelar l'enginyer i es va acabar l'Hemònit. Va ser així de directe, a part del moviment que va haver. Nosaltres vam seguir per una altra via, la via de la mobilització. Però jo crec que sí que és molt interessant recollir tot això, recollir tot el treball que es va fer, hi ha gent que hi va dedicar moltíssimes hores,
i és un legat que tenim, que a mi el que m'estranya és que això no ha tingut continuïtat, però no ha tingut tampoc cap moviment que hagi sorgit. Jo he anat a alguna de les conferències que s'han fet dels moviments una mica, però no hi ha hagut una continuïtat d'un grup que digui nosaltres anem a treballar per això i mobilitzem a la gent. Bona tarda, gràcies als intervinents i gràcies als organitzadors. Jo faré una intervenció molt poc organitzada perquè no tenia cap cosa preparada, només són petits apunts, petites notes. No? La primera és que em sembla que el primer moviment antinuclear a Espanya es va produir a Palomares l'any 66 i amb aquest petit moviment ciutadà va jugar un paper molt important una duquessa, la duquessa Roja, i jo volia citar aquí el seu nom, la duquessa de Medina Sidònia, si no recordo malament. La segona cosa és que a les persones, a algunes persones de la meva generació, jo tinc ara 63 anys, jo crec que han estat decisives dues persones en l'àmbit polític i en l'àmbit científic. La primera ha estat Manuel Sagristán, que va morir l'any 85, que era un filòsof, un lògic, un gran lògic a més, un activista, va ser membre del comitè executiu del SUC i també un gran creador literari perquè va fer fins i tot obres de teatre. I la segona persona que volia citar és l'Eduard Rodríguez Ferrer, que és un gran científic barcelonès que va néixer al camp de concentració dels Argelers-sur-Mer. I també dues persones, no amb aquest nivell, però dues persones que han estat importants i que van ser membres també del CANC, segurament els dos companys que han parlat els van conèixer i que ens van deixar fa poc. Una és el Toni Domènech i l'altra és el Paco Fernández Güell. La tercera cosa que volia comentar és el que em sembla que va ser l'inici del moviment antinuclear com a mínim a Barcelona. I crec que això era, tenia alguna cosa a veure amb el comitè d'investigació del Col·legi de Llicenciats i Doctors de Barcelona. Això va ser cap a l'any 74 i aquest petit nucli inicial, segurament hi ha més persones que jo no en sé, però hi havia tres persones i una d'elles va ser una dona que a més viu a Barcelona, és una biòloga i que va ser molt activista aquí i a tot Espanya, que va ser l'Hortència Fernández, el Joan Creus i també l'Eduard Rodríguez Ferrer. La quarta cosa és que, si no estic mal informat, jo crec que la primera cumbre antinuclear es va celebrar a Sòria i va ser l'any 1977 i es va celebrar al Col·legi Major de Sòria i, si no recordo malament, la Guàrdia Civil va dissoldre aquesta reunió. Això va ser, em sembla, el maig de 1977. Amb aquesta reunió, i també els volia citar, van participar persones que han estat també mestres de molts de nosaltres, que és en Mario Gaviria, en Castroviejo i el Pedro Costa Morata, que em sembla que ha citat alguna de les persones que ha intervingut. La sisena cosa és que s'ha parlat aquí també de manifestacions i, evidentment, el Comitè Antinuclear de Catalunya va jugar un paper molt important, però també l'esquerra comunista en aquells anys, fonamentalment, la Lliga Comunista Revolucionària, el Moviment Comunista, jo reconec que era membre d'aquest segon partit, doncs jo crec que també van fer esforços i van publicar documents i van ser molt actius en aquestes manifestacions. Sí, gent del Moviment Comunista, sí. Una persona de la taula ha citat el cas d'aquests antinuclears bascos una mica curiosos, no? Que deien nuclears sí, però nuclears no, però no aquí al País Basc, després ja en parlarem. No? Curiosament a Catalunya també es van produir fenòmens nacionalistes en el pitjor dels sentits d'aquest tipus. Un arquitecte que ara no és molt conegut, però llavors sí que era molt conegut, en Ricard Bofill, amb unes declaracions que va fer a finals dels anys 70 al Correo de Català, deia això. No? Jo sóc un senyor molt estudiós i he estat a França i en sé molt d'aquestes coses. Això de l'energia nuclear és imprescindible, però a Catalunya no, en altres llocs. A Catalunya no, això és... S'ha parlat també de l'any 86 i voldria citar que aquest any també és molt important pel tema de Palomares, per dues coses, perquè em sembla que és la primera vegada, l'any que es va publicar el primer llibre científic important sobre el tema de Palomares i del fet també, perdó, que vosaltres ja veu que jo sóc un fan de l'Eduard Rodríguez Ferrer, però l'autor va ser l'Eduard Rodríguez Ferrer i es va produir un viatge que ara no puc explicar perquè portaria temps, que es va fer un viatge des de Cartagena fins a Palomares, en vaixell, que estava organitzat per Greenpeace i van participar diverses persones. Bueno, això ja és una batalleta que no explicaré. Sobre Palomares també volia citar un altre nom d'una persona que porta molts anys dedicant-hi a aquest tema i que és una persona essencial per conèixer aquest tema i que estaria bé que l'Institut d'Estudis Catalans o qui sigui l'invités alguna vegada, que és José Herrera Plaza, que ha fet un gran documental sobre el tema, Operación Flecha Roja, i ha fet un llibre fabulós, extraordinari, magníficament editat per una editorial d'Almeria, que s'ha distribuït molt poc, i que es diu Palomares 1966-2016.
S'ha parlat del CSN i s'ha parlat malament, com és normal, però jo volia només fer una petita referència positiva amb una persona que ha estat membre durant molts anys del Consell, que és la Cristina Narbona, que ha tingut posicions crítiques i interessants. La penúltima cosa que volia comentar és sobre una cosa que ha dit també una persona que ha intervingut sobre els procediments una mica més heavies en el País Basc. Bueno, una mica més heavies, bueno, és una forma de parlar, és a dir, que no només és el Lemoniz Gomadós, que era un disbarat fabulós, sinó que a més és que es va assassinar, és a dir, que una mica més heavy no, es van assassinar, amb un enginyer, em sembla, no? Si no, com es deia, Raya, no, com es deia, dues persones, és a dir, que una mica més heavy no, molt heavy, no? És a dir, bueno, sí, mira, clar, si posem una bomba aquí a l'estudi d'estudis catalans, s'acabarà l'estudi català, sí, clar, ja, però... I només dues coses últimes. Una és, s'ha recomanat un llibre, doncs jo també volia recomanar un llibre, el que passa és que no sé el cognom de l'autora, és la senyora que va ser Premi Nobel de Literatura l'any 2016, que es diu Veus de Txernòbil, que és un llibre excel·lent, és Betlana, no recordo el cognom, és un llibre, vosaltres ho sabeu molt bé. I si em permeteu, i espero que ningú s'ofengui, jo crec que hauríem d'anar en cura amb temes lingüístics, no? Perquè a vegades parlem d'Espanya i no parlem d'Espanya, diguem estat espanyol. I Espanya és el país de García Lorca, d'Antonio Machado, de Rosa Chacel, de Sánchez Ferlosio, i té una tradició republicana democràtica molt important, i no podem parlar d'Espanya dient estat espanyol quan parlem de Catalunya no diem Generalitat de Catalunya, no? Perquè llavors fem un diu de... A no ser que vulguem negar el caràcter nacional especial d'Espanya, el qual seria una cosa molt, molt discutible. Bueno, només volia dir això i per tant no em va parlar... aquí molt atent, prenent totes moltes notes. Fins ara. Bueno, pues que com segueixi el debat, no que comenci, diríem. Algú vol dir alguna cosa? S'han dit coses ja que, a diferència d'altres vegades, pues, dintre la taula i fora, doncs ja s'han vist que hi ha perspectives diferents en algunes coses i no solen la qüestió nacional i bueno, i tot plegat pot ajudar, diríem, o fer més complexa tot plegat això. Algú s'anima a dir 5 cèntims més? Sí, jo tinc algunes coses però me les reservo per després. Jo em dic Xavier Gaula, soc físic. He estat fins fa poc el cap de sismologia a l'Institut Gaire. Dic, he estat fins fa poc cap de sismologia en l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya i el tema sísmic ha sigut un tema doncs, que amb les centrals nuclears ha estat sempre doncs, molt, molt latent, tan latent com que les centrals nuclears, és a dir, tot el món nuclear s'ha estat sempre molt preocupat pel tema sísmic. Llavors jo volia fer un petit recordatori de que en els anys 80 hi va haver-hi un debat en el Parlament català, l'any 84, en el que justament el tema sísmic va sortir. Aquest debat va estar originat per Antoni Lloret, un físic que deveu conèixer i que ha estat doncs, molt al darrere d'aquests estudis. Jo el vaig estar ajudant amb aquests estudis i el 84 doncs, va donar lloc que hi hagués la creació d'una doncs, xarxa sísmica que ha sigut important per Catalunya gràcies als debats aquells que es van produir l'any 84. Aquesta és una part de la qüestió que crec que és interessant de recordar Antoni Lloret com dels físics que va estar intervenint més amb la qüestió. Si no, jo no sé si la reunió aquesta té l'objectiu de parlar més de reptes que del que és el passat, però jo venia una mica amb la idea pensant que, a part de que l'històric és molt important, doncs dels reptes que se'ns venen endavant, sobretot amb la part de residus. Crec que és un tema doncs, que seria molt interessant que es debatés a part del d'allò. Gràcies. Molt bé. Bueno, parlarem del que voldrem, així com de reptes del passat, i la cosa és que creiem ferotgement, diríem que hi ha un interès a mirar enrere, no? per afrontar aquests reptes, no? Sol una cosa, i bueno, tant el Jaume com jo, el Jaume Sastre, estem a Portugal, a Lisboa. Portugal és un dels pocs països
que no té centrals nuclears, i a part d'un moviment que va sortir amb força força el 1976, sobretot en relació a la central de Ferrel, finalment es va parar, a part de per la contestació i perquè era un moment crític també després de la caiguda de la dictadura i poc després del període revolucionari en curso, es va parar també per la qüestió de sismicitat. De totes maneres, tots sabem que el país amb més sismicitat del món potser és el que té més centrals nuclears del món, que és Japó. No? M'haig d'aixecar o què? Bueno. Bona tarda. Jo em dic Olga Margalef, soc geòloga i bueno, estic vinculada a alguns moviments ecologistes i tot el que tingui a veure amb medi ambient, en especial el tema de la contaminació atmosfèrica i el tema nuclear, doncs sempre m'ha interessat. Volia dir això de la taula on que falten les dones. Jo també quan vaig veure la propaganda em va sobtar. Ja sé que ja ho he dit, però bueno, que espero que en altres es pugui... puguem trobar-nos un altre panorama. Jo volia dir un parell de coses. Per començar, que bueno, molts de vosaltres doneu per fet que és molt coneguda aquesta història i potser jo sóc d'una altra generació i a part el fet de no ser de les Terres de l'Ebre, per mi aquesta història era completament desconeguda fins que el 2014 em van demanar fer un article per la Directa al voltant del risc sísmic d'Escó i una sèrie de coses. Vam fer un article sobre la història aquesta. I descobrint-la, o sigui, per mi va ser, bueno, no sé, va ser com descobrir una història completament desconeguda, i crec que a les generacions noves que comencem a militar en moviments ecologistes, etc., ens és realment molt, molt desconeguda. Segurament perquè no es va guanyar la batalla. Segurament... també han quedat coses positives, no? Perquè sí que ha quedat una consciència de que les nuclears són perilloses, el logo aquest la gent el coneix, o sigui, sí que ha penetrat molt a l'imaginari de la gent, però realment aquesta lluita és desconeguda fins i tot per gent amb aquesta sensibilitat. Aleshores, bueno, aprofitant que esteu aquí, gent que heu participat, esteu estudiant i seguiu amb el fil, jo crec que valdria la pena, primer donar-vos les gràcies, no?, per haver encetat aquesta batalla en un moment que era com predicar en el desert, segurament, i després fer l'esforç tots plegats de posar-la en marxa, no?, que quan parlem de memòria històrica parlem de la Guerra Civil i parlem d'obrir les fosses, però és que això és memòria històrica, i això és memòria històrica completament abandonada. Bueno, no sé si m'estic enrotllant molt. Aleshores, jo crec que si s'està fent aquesta feina de compilació, si hi ha tots aquests testimonis, que molta gent ara mateix és gran. Jo vaig entrevistar l'Antonio Ribas, que va ser un dels regidors d'Escó, que no sé quants en queden vius dels que van fer la lluita. No sé si ell vaig anar a Malgrat de Mar, bueno, era un tio que vivia totalment en l'anonimat, no? Aleshores, crec que val la pena fer un esforç, no sé si aquí hi ha gent prou interessada, jo estaria disposada també a contribuir, a fer una espècie de documental, alguna cosa, una peça, crec que s'ho mereix. I res, i alertar també que comentaves de risc sísmic, la gent del Departament de Geodinàmica de la Facultat de Geologia, la gent que treballa amb neotectònica, m'explicaven com el risc sísmic de la zona és molt més elevat del que es pensava als anys 80. No? O sigui, ja tenim molta informació renovada que ens donarien motius de sobres per posar més pressa pel tancament d'aquestes nuclears. I enllaçant amb els reptes de futur, i ja que comentaves tu la data aquesta del 2020, no sé, també, que, no sé, la gent que esteu aquí, fins a quin punt esteu en moviments, esteu vingut amb aquesta actitud o de fer una mica de xarxa, però crec que seria amb les portes de crisi ecològica, climàtica, etc., un moment essencial pel 2020 fer una cosa potent i, bueno, no sé, que a mi m'han vingut moltes ganes de seguir aquest fil, no? Hi ha un article de, jo potser ho diré malament, Javier Casals, potser ens ho ha citat algú, que va ser Vicenç,
Vicenç Casals, potser, bueno, que em sembla que va ser membre del CAC. Aquest article, jo no, tampoc puc donar la referència, però és un article d'unes 30 o 40 planes, segurament algú de vosaltres el coneixeu, i em sembla que és un article magnífic per conèixer el tema de la història del CAC, el que no podia donar per la referència. I la segona cosa, sobre aquests temes de present i futur de la indústria nuclear, jo crec que hi ha una persona aquí a la taula, segurament hi ha més, però jo conec una que publica cada mes articles magnífics en una revista electrònica que es diu Mientrestando, que és en Miguel Muñiz, que són articles imprescindibles. Jo aprenc cada mes dels seus articles. Jo volia dir que ara li comentàvem al Jaume, nosaltres fem una trobada, en principi el mes d'abril, si ens posem tots d'acord, fem una trobada als ex del CAC. Llavors aquesta trobada és on ells tenen la seva casa i una trobada d'un dia on farem xerrades i farem doncs, taules de discussió i a més veure'ns doncs, els que, molts que fa anys que no ens veiem. Això, per el que hem vist nosaltres, doncs la gent, perquè tu vas enviar els primers d'això, l'Hortència, aquests han sigut els que han tornat un altre cop a moure i llavors sembla que sí, que hi haurà bastanta gent. Jo penso que tothom el que vulgui pot venir com convidats i com invitats a aquesta reunió, perquè allà doncs, bueno, estarem els que en aquell moment, els que van començar, tu has citat en Joan Creus, també serà, en Vicenç també, en Maria José, etcètera, tota una sèrie de gent, la Lali, etcètera, etcètera, en Hortància, que formaven part del CAC. No? Qui vulgui venir, doncs, després podem agafar el telèfon o el que sigui i contactarem amb ells. No? Sí, a veure, és que jo no m'apartaré ni un mil·límetre del meu paper d'activista, val? Abans quan estava, heu vist que me posava les ulleres, entreia les ulleres, significava que abans quan estava explicant el Jaume m'ha ensenyat un paper, jo no portava les ulleres, pensava que se m'havia acabat el temps, llavors m'he callat de cop i llavors no he fet tres minuts. Per tant, amb una certa disculpa per part vostra, us diré la conclusió de tota l'explicació anterior. Val? A veure, aconseguir un permís de 60 anys de funcionament, que és el que ja tenen en aquest moment la central, o sigui, les tres empreses, tant Iberdrola com Endesa com Gas Natural Fenosa, no és una casualitat. I de fet és l'objectiu que buscaven des del primer moment. Tenen el permís concedit pràcticament ja, falta només que se li doni el permís físic, que s'ha de fer abans de l'any 2020. Val? I això té un objectiu molt claríssim. Si aconsegueixen un permís de 60 anys de funcionament, significa que en el moment que qualsevol força política, qualsevol govern intenti tancar les centrals nuclears, aquesta gent emprendran un procés per lucre cessant. I per lucre cessant significa que faran que entre tots paguem una quantitat de diners considerable simplement perquè se les ha tallat el dret a funcionar 60 anys. Abans deien que la moratòria nuclear ha estat el gran negoci de les elèctriques, la moratòria nuclear del senyor Felipe González, doncs el permís del lucre cessant serà el gran negoci de les elèctriques per tancar les nuclears aquí a Espanya. Val? Perquè és l'objectiu, o sigui, per això estan pel tema del 2000 i ho tenen ja. Val? I llavors en això hi ha tres dates de referència. Mireu, les tres dates de referència són la primera, finals de febrer, no, inicis de febrer d'aquest any. A inicis de febrer d'aquest any, una comissió d'experts que ha convocat el PP, que es diu la comissió d'experts que fa el pla de transició energètica i adaptació al canvi climàtic, ha de fer un dictamen sobre les tecnologies que s'han d'aplicar per combatre el canvi climàtic i fer la transició energètica. En aquest pla, que ja s'ha fet seguiment, perquè jo estic seguint la premsa especialitzada, la nuclear té un paper clau. Per tant, ja tenim un primer element. Això serà el febrer d'aquest mes, o sigui, a principi del mes que ve. La segona és març del 2019. Al març del 2019, aquest pla anirà al Parlament, es farà un debat en el Parlament, perdó, es farà un debat en el Congrés. En març del 2019, el Congrés ha de fer el pla definitiu que s'enviarà a la Unió Europea. Està claríssim que en aquest pla definitiu de la Unió Europea, perquè ja han sortit diverses filtracions de com s'està elaborant el document, les nuclears jugaran un paper clau pel combat del canvi climàtic. Per tant, no estem parlant de tres d'una tecnologia en desús ni en abandó. És una tecnologia que té un futur per davant i continua treballant en el futur. Hi ha un document que es diu el World Nuclear Industrial Status Report, que lo fa un senyor que es diu Michael Schneider, que és un consultor independent que actua a París i a Londres. Aquest senyor fa un seguiment de la indústria nuclear en clau crítica. Bé, aquest senyor en l'últim document ha demostrat que en l'any 2015 i el 2016 i el 2017 s'han posat en funcionament 25 reactors nuclears a tot el món.
O sigui, la idea de que les nuclears estan en decadència és una idea totalment falaç. És part d'aquell fals debat nuclear que s'intenta plantejar. No? Per tant, què tenim? Tenim que abans del 2020 s'ha d'intentar aturar això. Com es pot aturar això? Això no es pot, només es pot aturar mitjançant una acció social. Una acció social significa una participació massiva de la gent. Nosaltres, des del col·lectiu, hem intentat posar en marxa el que es diu una iniciativa legislativa popular per demanar un tancament ordenat de les centres nuclears. Hem estat treballant això durant tot l'any 2016 i 2017. Bueno, final del 2016 i tot el 2017. En aquest moment la situació està totalment congelada, per diferents motius. Primer, perquè enfrentar-se a l'energia nuclear deixar-nos d'història no és fàcil. A veure, es pot fer un congrés, es pot fer un simpòsium, es pot fer un estudi i tot això està acceptat. Una de les coses que hem après nosaltres en aquest temps és diferenciar el que és protesta de lo que és lluita. Protestar contra el nuclear és fàcil. Podíem fer un acte com aquest cada dia i no passaria absolutament res. Protestar és senzillet. Lluitar és difícil. I lluitar significa utilitzar un mecanisme legal e incidir en un mecanisme legal. En aquell moment hi ha negociacions entre Enel Endesa, Iberdrola i Gas Natural Fenosa per actualitzar l'únic punt que queda. L'únic punt que queda és la tasa de beneficis econòmics que han de donar les nuclears a les empreses. Això es regularà de dos motius. La reivindicació d'Iberdrola i Gas Natural Fenosa és que hi hagi una baixada d'impostos a les nuclears. És el que s'està batallant en aquell moment i discutint en el PP. Sotamà, això no me surten indicis en la premsa especialitzada. Què ha fet el PP? Ha contrarrestat en un decret que es diu el decret de plantes energètiques, que té l'objectiu de mantenir les plantes de carbó funcionant, però que també té un apartat de nuclear. Resposta de la indústria nuclear. Bé, si ens obligueu a mantenir les centrals nuclears funcionant, perquè en aquest moment ells tenen tot el mecanisme per tancar-les i obrir-les, ja us he explicat per què la modificació que han fet, val? Si ens obligueu a tancar la central nuclear, no, ens heu de donar la consideració de bé d'interès públic, per tant, ens heu de subvencionar. Per tant, veieu que tot el discurs està perfectament lligat per mantenir el nivell de benefici econòmic i mantenir la central funcionant 60 anys. 60 anys significa que en el cas de Catalunya la última que tancaria seria la de Vandellós 2 l'any 2047, en què en aquell moment, per suposat, jo estaré confortablement mort i no m'hauré de preocupar d'aquesta història. Però la qüestió és molt clara en aquest aspecte, la qüestió és claríssima. Hi ha un altre fictici element que va circulant per ahí, l'escenari de 2050. Escenari 2050 100% renovable. Mireu, l'escenari 2050 100% renovable en el tema nuclear és una trampa. Per què? Perquè precisament en 60 anys de funcionament l'última tancaria el 2047. O sigui, en un escenari 100% renovables per l'any 2050 li estàs donant un aval a la indústria nuclear perquè funcione tranquil·lament els 60 anys que demana. Per això s'insisteix tant en aquest escenari. Val? I jo per cloure aquesta petita intervenció, no sé si porto 3 minuts ja. Sí. Va, a clou. Os diré els 4 motius pel qual jo considero que s'han de tancar les nuclears, que no tenen res que veure, perquè per què han de tancar les nuclears? Realment, quin és el motiu per tancar les nuclears? Hi ha 4 motius bàsics. Primer motiu, per les emissions radioactives quotidianes. Les centrals nuclears estan provocant malalties i això està reconegut en informes. Val? Si teniu ganes d'informar-vos en profunditat d'això, perquè està clar que en un acte com aquest no podrem tocar, només podem tocar 4 punts, hi ha una pàgina web que gestionen entre uns quants, podeu consultar i allà hi ha una pila de dades i una pila d'informació. La pàgina web es diu Si renovables nuclear no. Si vosaltres tecleieu Si renovables nuclear no en qualsevol cercador, sortirà la pàgina web, allà hi ha articles que toquen tots els aspectes, la contaminació radioactiva, etc. ¿Val? Llavors, primer punt, per la contaminació radioactiva quotidiana. Un reactor nuclear emet cada dia, en situacions normals de funcionament, 44 elements radiològics diferents. I això ho reconeix el propi manual d'emissions del Consell de Seguretat Nuclear. I aquests 44 elements que emet radioactivament cada dia provoquen malalties. D'aquests 44 elements, només 7 elements entren en l'informe del Consell de Seguretat Nuclear que fa cada any. Primer motiu aquest. Segon motiu, la seguretat. Evidentment, si hi ha una catàstrofe, i això es veu claríssimament, i abans Sergi ha fet al·lusió a la fuita massiva de radiació que va haver d'Ascó entre l'any 2007 i 2008, que es va amagar durant 10 mesos, atenció, doncs llavors, si hi ha una catàstrofe considerable,
el caràcter que té una catàstrofe d'aquesta és irreversible. Per tant, estem parlant d'un segon motiu, que és el tema de la qüestió. Tercer element, els residus radioactius. Mireu, els residus radioactius no són un problema per nosaltres, perquè els residus radioactius no es quedaran aquí, no es quedaran a Espanya i no es quedaran a Catalunya, aniran fora. Buscant documentació hi ha dos referents molt clars. L'any 1994, dos periodistes italians que estaven estudiant a Somàlia el problema del tràfic de substàncies radioactives van ser assassinats. Eren dos periodistes de la RAI. L'any 2004 va haver un tsunami a l'oceà Índic. I el 2006 van aparèixer a les costes de Somàlia una pila de bidons radioactius que s'havien tirat clandestinament al mar. Hi ha una indústria considerable de tràfic il·legal de residus radioactius. O sigui, quan aquí fem una batalla èpica per no col·locar l'ATC, no... en realitat estem fent una batalla èpica entre cometes. La batalla èpica seria dir, on col·locarem els nostres residus per no enviar-los a un país que patirà les conseqüències d'aquest residu, que és el que s'està plantejant i el que passarà. Per tant, aquí estem parlant d'una història clara. I l'últim punt pel qual hem de tancar les centrals nuclears és la connexió entre la indústria nuclear militar i la indústria nuclear civil. I clar, la connexió entre la indústria nuclear militar i civil, entre vosaltres té un, sobretot entre els que han sigut històrics, té una relació molt clara, les armes de destrucció massiva. No és veritat, el problema no són les armes de destrucció massiva. El problema són, bueno, el conflicte són els projectils d'urani empobrit. Actualment s'estan utilitzant en tots els escenaris bèl·lics que hi ha al món, últimament a Síria. Els projectils d'urani empobrit surten del residu que deixa el combustible nuclear al ser fabricat. Sí, una part de l'urani, que és l'enriquit, s'aprofita per fabricar combustible, i una part de l'urani, que és l'empobrit, no es pot utilitzar per fabricar combustible, però és un material molt dur que permet fer el que es diuen projectils de perforació. S'estan utilitzant a tota una sèrie d'escenaris. Es van començar a utilitzar el 2001 a la guerra del Golf i s'han utilitzat a Líbia darrerament. I en totes les guerres, Kosovo, les guerres dels Balcans, s'han utilitzat aquesta munició. Aquesta munició deixa un rastre radioactiu que s'està detectant ara. Per exemple, la que ha deixat a Kosovo s'està descobrint ara. I fixeu-vos com van ser les guerres dels Balcans, va ser l'any 1999. I ara s'estan descobrint tots els impactes de salut que provoquen aquesta munició. Aquesta munició és el fil directe del consum elèctric d'energia nuclear. I s'està utilitzant a tot arreu. I aquest seria el quart motiu pel qual cal tancar urgentment les nuclears. Per tant, veieu que les raons no tenen res a veure ni en el subministrament elèctric, el preu de l'electricitat, ni, per suposat, les coses que habitualment es diuen en el debat nuclear entre cometes. Sí, una de les coses que he apuntat al final l'ha explicat molt bé el Miguel, no? És a dir, l'escenari aquest de demanar autoritzacions llargues, les actuals centrals nuclears, des del meu punt de vista, no és perquè elles vulguin arribar amb aquests 60 anys, sinó per poder, en un escenari que jo penso que no serà relativament llarg, és a dir, quan clogui el període de renovació i totes estiguin renovades en períodes de 15-20 anys més, s'inventaran qualsevol cosa, com se van inventar la moratòria nuclear al seu moment, per demanar indemnització per tancament anticipat. No? És a dir, l'Estat els hi podrà canviar les condicions de seguretat, de dir, vostè ha de fer això, l'empresa podrà alegar que allò li costa molt, que no està bé els plecs d'autorització, i dirà, miri, tinc que tancar perquè vostè m'està dient que si no faig això tinc que tancar, però vostè al seu moment no em va autoritzar amb aquests condicionants i per tant jo ara li demano un tancament anticipat que, com bé dies, l'acabarem pagant entre tots si no s'hi troba algun remei abans, no? Que difícilment tal com estan d'avançades, no? les qüestions aquestes entre el lobby energètic nuclear i el govern del PP, doncs difícilment o fem algo ja, no? Diguéssim, o ho tenen ja molt avançat. Però jo penso que aquest és l'escenari i ho intentaré reforçar amb dos elements. Un és que els propis treballadors i treballadores d'allí, quan hi parles, perquè al meu poble algú encara hi treballa a la nuclear, i li pregunta sincerament, escolta, com allò durarà molts anys, okay? Diuen no. No, és a dir, el mateix Consell de Seguretat Nuclear, l'informe que va fer el 2005 arran del problema que va haver de corrosió al sistema de refrigeració de la central nuclear Vandellòs 2, no recordo exactament la pàgina, però és un document públic, diu literalment, diu aquesta central ha primat la producció per sobre de la seguretat.
i no només fer referència a aquest element concret, no? Que és un problema molt greu, la central ha d'estar ben confinada i tot i això, com diu molt bé el Miguel, doncs ja emet radioactivitat, i la segona és que ha d'estar ben refrigerada. En aquest cas li va fallar el sistema de refrigeració, que en condicions normals anava operant, però en cas d'haver necessitat molt cabal i molta pressió, literalment diu, no hagués aguantat, perquè estava absolutament corromput. Un problema que a l'edat mitjana ja sabien que era el rovell, eh? Vull dir, no era una cosa supermoderna, no? Vull dir, el rovell ja fa segles que està descobert. I per tant, els mateixos treballadors te diuen... Puc dir una cosa? L'accident més gran, em sembla, que ha hagut a l'estat espanyol ha estat també per un problema de soldadura, que és el de 1970 a Madrid. També aquestes coses, aquestes tecnologies ultratècniques, per dir-ho d'alguna manera, depenen d'aquestes coses. Vull dir que el mateix Consell de Seguretat Nuclear ja sap que estan mal mantingudes, que són velles, és a dir, les nuclears al món han tancat de mitjana amb uns 24-25 anys, aquestes ja en tenen 30 de promig, no? 30-31 entre les tres que tenim a Catalunya, per tant són velles, estan mal gestionades, els mateixos treballadors t'ho diuen, de dir, li queden poc temps, i jo crec que aquest és l'escenari que busquen ara, no? De dir, les millors condicions per al tancament, tot i que ells estiguin dient que volen funcionar 60 anys, per paradoxal que sembli. I l'altra qüestió és que com que les empreses que tenen centrals nuclears també tenen tèrmiques que estan completament aturades perquè no funcionen a les 6.000 hores anuals que van ser dissenyades, elles diuen, bueno, a mi m'és igual, jo si no faig llum amb nuclear la farem amb gas, i el gas valem, costarà més car, però és igual, ja pujarà amb el rebut, i una central de gas funciona amb 5 persones per turno i no té tant risc i no tinc tants problemes i no tinc tan mala imatge, i per tant jo crec que van cap a aquest escenari, a tancar les nuclears i a fer funcionar les seves centrals de gas que tenen encara per amortitzar i s'estan morint de fàstic. El que no estic tan d'acord amb el que deia el Miguel és que l'energia nuclear encara té vida, és a dir, jo penso que l'energia nuclear ja fa anys que està en decadència, concretament des de finals dels 80, i actualment només per substituir l'actual parc nuclear existent al món, d'uns 440 reactors, se n'haurien d'estar construint dos al mes durant 20 anys. I això no està passant. No? Només per substituir l'actual parc existent de centrals nuclears. Se n'haurien d'haver estat construint dos al mes, o sigui, hauríem d'estar, ja, cada mes hauríem de, al món, hauríem d'estar construint dos centrals nuclears només per substituir les actuals. Vull dir que, com a molt, si es fes això... Però em sembla que passa, eh? Algo així, el Miguel volia dir una cosa... Bueno, això, i llavors un parell o tres de coses que m'havia anat deixant pel camí mentre es parlava. Una de les qüestions que plantejau era la vinculació dels científics amb el moviment nuclear, no? És a dir, els científics se poden vincular de dues maneres al moviment nuclear, o al pro-nuclear o a l'antinuclear. Els que estan vinculats al pronuclear normalment estan remunerats a càrrec de les mateixes empreses, no? Digue-li càtedres d'Endesa no sé on, d'Enresa a Tarragona, del que sigui. Els científics antinuclears són activistes al final, no? I el Rodríguez Ferrer, com tu comentaves abans, no? És una de les persones que quan nosaltres a nivell d'anticementiri nuclear li demanàvem sempre venia, no? I són gent que ve i bueno, pues mira, li pagues el sopar, li pagues si pots algo del viatge, si s'ha de quedar a dormir, però no està a nòmina del moviment antinuclear, i normalment els pronuclears doncs sí que acaben estant a nòmina. També parlant del tema de la memòria, ho apuntava abans la noia aquella del final, Olga, et dies? De l'Antonio Ribas, del regidor d'Escó, parlant de temes de memòria, doncs quan ell va veure que hi havia aquest moviment, no, d'anticementiri nuclear al seu poble, es va posar en contacte amb naltros i va vindre a fer inclús alguna xerrada i va fer com una mena de memòries, no sé si ho saps, però... Sí, tinc el llibre. Ah, vale. Va publicar, no? I d'alguna manera... ell va dir, vull contribuir, no, d'alguna manera, doncs, al moviment aquest, no, de com era com el final del període de la vida de la central, però d'alguna manera, que no és així, no, però de dir, després de tants anys, no, de viure el ostracisme, era una persona que nosaltres no sabíem ni qui era, i se mos va, doncs, sí, se mos va presentar i va fer alguna xerrada per allà a la zona, i és molt important això, no, del picapedra, de dir, el que diu el Miguel, aquí podem fer 40.000 debats, però vull dir, si al final no vas als territoris, no vas a explicar-ho a les aules, no vas a explicar-ho als casals, no vas a explicar-ho a les places, molt bé, això avui en dia afortunadament doncs, es pot gravar i pot tindre una certa difusió, però diguéssim, has de picapedra anant poble a poble gairebé, no? Ciutat, o barri a barri, si sou de ciutat. Llavors jo penso, diu, una pregunta que era, diu, per què hi ha tan poc qüestionament de la nuclearització actualment, no? I per tant no hi ha aquest
debat social, no?, sobre la conveniència o no de la nuclear. Jo penso que en part gràcies a tota la feina que es va fer als anys 80 del moviment antinuclear, penso, la meva percepció és que a Catalunya hi ha un substrat antinuclear des del punt de vista sociològic. El que passa és que no es manifesta fins que no hi ha algun incident. És a dir, ho heu dit, els que vau viure aquell moment, quan se van ficar les centrals nuclears, doncs t'agafa aquell baixón de dir, bueno, doncs mira, han fet el que han pogut, i hi ha una certa retirada, doncs som activistes, al final doncs anem a les nostres vides, etcètera, etcètera, i s'acaba aquell moviment. Queda, jo penso, aquest substrat sociològic i que només renaix quan hi ha algun incident greu. És a dir, llavors sí que hi ha l'oportunitat, no, de generar doncs, que hi hagi alguna manifestació espontània, que hi hagi més cartes al director, que hi hagi més debats a la tele, que surti més aquest tema. Però només, lamentablement, quan passa algun incident, digue-li problema de refrigeració a la Vandellòs 2, digue-li la fuita radioactiva d'Ascó del 2007-2008. Llavors diu, per què hi ha un aparent habituació o invisibilitat o conformitat, no, respecte a aquesta energia, no, un cert passotisme social, almenys no es manifesta, no, aquest moviment antinuclear que jo penso que és latent. Jo penso que és per la pròpia invisibilitat d'aquestes infraestructures, ho hem dit, estan ubicades a llocs que són perifèries respecte als centres. Jo penso que si aquest incident que va haver a la nuclear d'Ascó, de la fuita radioactiva del 2007, que es va ocultar, com ha dit la Miguel, fins al 2008, hagués passat aquí a la Vall del Llobregat, segurament aquesta nuclear estaria tancada. Per què? Perquè el volum d'afectació de gent és major, per tant és normal que molta més gent hagués reaccionat. Com que això va passar en un lloc perifèric, ja hem dit, és que és molt poc poblat tota aquella zona, sí, van fer quatre manifestos, van fer no sé què i ja està, i no va haver més recorregut, no? El poder, diguéssim, popular en aquests llocs, diguéssim, no és tan potent com ho podria haver sigut en un altre lloc molt més poblat. En relació a lo del fracàs, i no sé si per solidaritat, empatia o... em sembla que és difícil també parlar, així com en la història de la ciència és difícil parlar d'èxits i fracassos de projectes tecnològics i científics, em sembla que encara és més difícil parlar d'èxits i fracassos en les lluites o les resistències o les contestacions a la ciència i a la tecnologia. I de fet, em sorprèn també aquesta càrrega de pessimisme dels actors i les actores que hi van participar quan, de fet, el programa dintre els programes nacionals energètics estatal contemplaven en algun moment, em sembla, el triple entre el doble i el triple de centrals nuclears que hi ha ara, no? Llavors, bueno, van tenir algun efecte aquesta contestació nuclear? Jo crec que sí, i per tant parlar de fracàs no sé si ho és tant. Bé, enllaçant amb això que deies, sí que és veritat que la moratòria nuclear, per exemple, va ser globalment beneficiosa perquè el programa que s'estava intentant dur a terme era absolutament enorme i desproporcionat. La demanda d'energia elèctrica s'havia desplomat i després es va tornar a desplomar després amb la crisi del 2008. I això, com també s'ha dit, ho estem pagant, perquè el finançament de les elèctriques s'ha fet des de la moratòria nuclear fins ara totalment a càrrec, evidentment, dels consumidors. I això, pel que esteu dient també, està amb l'element d'UNESA, que són aquestes cinc companyies, de continuar-ho fent fins al 2060, no? En base a no treballar i a viure d'aquests increments de les tarifes elèctriques. I de fet, quan s'ha parlat d'un rescat, que la moratòria va ser un rescat financer, i aquí que hem de passar un rescat financer dels bancs, però les companyies elèctriques han necessitat no un rescat, sinó han necessitat ben bé quatre. I porto comptabilitzats quatre rescats financers que tenen un valor molt superior al rescat que van tenir els bancs a Espanya a partir del 2008 cap endavant, no? I aquests rescats, hi hauria el cinquè, que seria aquest del lucre cessant, que és ja d'una falta d'ètica impressionant,
perquè ja porten vivint d'aquesta història durant tots aquests anys, des de la moratòria fins aquí. No? O sigui, no viuen de la seva feina, viuen realment d'un mercat captiu que no té altre remei que dependre d'aquesta energia bruta que ens estan subministrant per una xarxa que havia de ser pública i que està privatitzada en mans de les distribuïdores, que és un altre dels problemes que hem d'acabar de superar també en aquest país. No? Els rescats no han parat de funcionar a tota velocitat. O sigui, en 23 anys n'hi ha hagut 4 i ja preparen el següent. No? O sigui, el dèficit de tarifa és un rescat disfressat, els costos de transició a la competència és un altre rescat disfressat, i la moratòria de les energies renovables també és un altre rescat, que és en base d'eliminar competència a les centrals brutes d'UNESA. Si no hi ha competència, doncs com està demostrant-se cada hivern, les centrals, i a l'estiu també, les centrals tèrmiques de gas natural estan funcionant a tot drap i donant beneficis extraordinaris, beneficis que ja en diuen caiguts del cel, absolutament justificats, simplement perquè l'Estat constantment està rescatant el sector de l'oligopoli. I això puja en aquests moments més de 70.000 milions d'euros que s'han pagat a les companyies elèctriques, sense comptar l'últim rescat, que és el que probablement a llarg termini serà més important, que és el rescat a través de la moratòria de les renovables. Si eliminar la competència, evidentment, és la manera més efectiva perquè una tecnologia que no té futur doncs sobrevisqui més anys i tingui beneficis a més. No? Els beneficis més grans d'Europa, de les companyies elèctriques, estan a Espanya. No? I bé, en qualsevol cas, jo també no sé, o sigui, l'energia nuclear jo crec que està perduda, ha perdut la batalla, ha perdut la guerra de l'energia, i que és que sí que tindrà futur, per això que heu comentat. Es voldrà allargar al màxim la vida de les centrals nuclears que de moment puguin mantenir en funcionament, o sigui, les que estan en més bon estat, però a canvi d'un pagament extra que la ciutadania pagarà aquest oligopoli i que els governs respectius de torn doncs acceptaran perquè estan o amb les mans lligades o bé perquè estan realment en els consells d'administració, com està passant també actualment. No? Bé, no sé si... De fet, el que deia en relació a l'èxit o fracàs de les lluites és també perquè... amb el moviment tan gran que va haver als 70, diríem que hauria de ser inspirador també per reconèixer, diríem, que alguns resultats es poden fer si torna reviscular, com ha dit aquest moviment. D'això volia parlar, del fracàs. No crec que el Jaume ni jo haguin dit fracàs. La paraula fracàs no, perquè la lluita, mentre es va lluitar, vam estar... Quan parlem de lluitar no érem en debats com aquest. O sigui, es va estar al Pou del Canyó a diferents llocs i a més alguns van participar a moviments fora de lo que seria aquesta Espanya tan maca, sinó que a Portugal, això que has dit tu abans, a Ferrel vam estar-hi participant i es van emprenyar amb nosaltres perquè resulta que diu què cony està passant a Espanya que esteu fent tantes centrals a Cáceres i a Badajoz, a Valdecaballeros, anaven a posar quatre nuclis i es van enfadar i nosaltres els vam dir que allà, amb el consum que tenia Portugal, no necessitaven una central i ells ho sabien també. O sigui, ells sabien que allí no es faria la central. Ara, el lloc el tenien, això d'entrada. Per ells va ser un èxit no tenir la central a Portugal, però té dos centrals més al costat, vull dir que si hi ha algun problema es passarà el mateix a ells que a nosaltres. Va? I amb lo del fracàs, tornem a insistir, no crec que sigui un fracàs perquè la lluita es va fer i moltes de les coses que es van aconseguir i que han desaparegut, ara ja no està la noia aquella que va dir, ha desaparegut de la vista d'una generació quasi,
perquè ha desaparegut de la vista. A partir de que els socialistes van guanyar les eleccions municipals i les eleccions al Parlament, jo crec que aquest país es va desmobilitzar totalment. Totalment. O sigui, molts de la gent que has explicat tu, l'Hortència i altra gent, també l'Ajuntament es va quedar, va agafar aquesta gent perquè col·laboressin amb ells. La Joventut Socialista va aconseguir gent d'aquesta, que eren les que estaven portant el moviment, també van desmobilitzar-los. Igual que les associacions de veïns, també van desmobilitzar quasi totes les associacions de veïns que eren bastant potents, sobretot a Barcelona i altres llocs del voltant també. Jo crec que la desmobilització va ser general i això ha sigut una de les causes de que hi ha aquest desconeixement de lo que ha passat, de com es va lluitar, de quina manera i com. I per això molta gent jove que no va viure aquells moments, tampoc es tracta de viure de batallites. O sigui, jo estic d'acord en que lo immediat i o sigui, això de que el passat no existeix, o sigui, existeix en part per la gent que ho ha viscut, per la gent jove, jo crec que ha de saber que existeix aquest passat, que es va fer un tipus de lluita i que avui en dia tenen que seguir lluitant. I jo crec que el que diu el Jaume és que a mi, en aquest moment, el perill ja no són les centrals nuclears, són les elèctriques. I quan dic les elèctriques, deuen haver-hi més oligopolis d'aquests que siguin els culpables de la situació en la que ens trobem. Llavors, podria ser, en comptes d'atacar un cementiri o atacar una història d'aquestes, els cementiris els posaran on els doni la gana. Perquè estan, la majoria de pobles volen un cementiri nuclear, desgraciadament. Això és el que és més trist, que per això hi ha aquesta amargura, potser dient què ha passat. De la mateixa manera que van defenestrar el pobre Carranza a Ascó, hi ha gent que vol que el cementiri tingui costat perquè donarà feina, perquè tindran allí, amb un pàramo tindran... O sigui, això és el més trist que està succeint. O sigui, va ser quasi com el menjar dels pobres, o sigui, que necessites que la merda t'envolti encara que et doni diners, perquè és el que necessita la gent. Això és desgraciadament, és el que està per succeir. Evelio, tenim 5 minuts sol, després anirem al bar absenta, esteu convidades almenys a la primera ronda i al primer pica-pica, i allà podem acabar de parlar d'aquestes coses. Tenim 5 minuts, per tant, si voleu fer algú a banda de la taulada intervencions d'entre 10 segons i un minut, endavant. El Xavi volia dir alguna cosa. Jo només volia dir en 30 segons que sovint es passa per alt que la recerca i la memòria en humanitats costa diners. I ho dic perquè, clar, les històries no estan allà perquè les agafem, les històries s'han de construir, com deia abans, s'han d'escriure, has de parlar amb gent, els has d'anar a veure, si et donen papers els has de classificar, els has de digitalitzar, has de tenir un servidor. I en aquest país parlem molt de la recerca científica, sobreentenent que estem parlant de la recerca en física, biologia, nanotecnologia, que és molt important, però tendim a assumir que la recerca en humanitats és molt barata, i no ho és. I en temes com aquest que estem parlant avui és molt evident. Nosaltres a vegades ens han arribat papers i estan aturats molt de temps, o hi ha gent que diu, és que jo tindria això, bueno, clar, però com gestiones això? Com ho vas a buscar? Com ho escrius? Qui farà la tesi? I les traduccions també són cares. Bueno, i hi ha llibres excel·lents que no estan traduïts aquí i que, podria, per exemple, podrien aportar molt, diríem, el debat avui en nuclear aquí. No? I si pensar, per exemple, Being Nuclear, de la Gabriel Hecht, posant el focus en Àfrica i les mines d'urani, o el de Joseph Masco, parlant, no, de com es crea a través d'una ciència secreta, un estat secret, no? Als Estats Units. Dos recomanacions. Tenim... Jo volia justificar els dos nos. Vale. El primer no. ¿Cuál es el futur de l'energia nuclear? Mireu, el futur de l'energia nuclear lo podem jutjar de dues maneres. Una, en tota la fantasia dels anys 50 d'Àtoms per la Pau, en la qual hi hauria milers de reactors nuclears que farien l'energia gratuïta, o en el que ha estat la resposta de la indústria nuclear a la catàstrofe de Fukushima. Recordeu que entre l'any 2001 i l'any 2011 va haver un període que va dir el renaixement nuclear, que va intentar llançar el programa nuclear a tot el món.
amb tot tipus de suport. Quan el 2011 va haver Fukushima, la indústria va adaptar-se a aquesta situació. I l'adaptació de Fukushima és molt més discreta, és molt discreta, però és a llarg termini. O sigui, si nosaltres diem, és que està fracassant perquè, clar, la fantasia dels anys 50 no s'estan complint, sí, però és que aquest no és el programa de la indústria nuclear avui. El programa de indústria nuclear, us heu d'informar dels documents que s'han elaborat a partir de Fukushima. I el plantejament és allargar-se fins al segle XXII. I, de fet, si fas un anàlisi, hi ha centrals nuclears ja que funcionaran fins al segle XXII. Això està claríssim. Primer, no. Aquest era. Segon, no. Per què no hi ha resposta a l'energia nuclear? Perquè està blindada informativa i políticament. Deixem-nos de rotllo de si està en un lloc molt, molt poblat, poc poblat o com està. Està blindada política i econòmicament, informativament. La prova, Fukushima. Fukushima té una densitat, Japó té una densitat de població brutal. Actualment a Japó no es parla de nuclears. Han hagut unes eleccions al mes de novembre de l'any passat i ni un partit ha parlat de la catàstrofe nuclear que està vivint Japó. No havien d'haver reactors nuclears. En aquest moment hi ha 5 reactors nuclears. I si compleixen els plans de les companyies elèctriques japoneses, TECO i companyies, hi hauran 15 reactors nuclears funcionant a final de 2018. Per tant, la indústria nuclear no s'ha rendit. Els que tenim perspectiva històrica van dir, sí, clar, està patró, però no és veritat. Sí, tenen plans de futur claríssim, per enllaçar en l'altre mite, i en això acabaria, el mite de la fusió nuclear, al que estan dedicant quantitat de diners, traient-lo de les energies renovables, per tenir un sistema d'energia centralitzat, perquè no perdem de vista una qüestió. El tema nuclear no és un tema tecnològic, ni és un tema de subministrament, és un tema polític. És un tema de control polític de la societat. I sempre tindran prioritat les energies centralitzades. Sempre serà millor, com diu el Sergi, una central tèrmica de gas de cicle combinat que un par eòlic. Sempre tindrà prioritat, perquè es tracta de mantenir el control de la població. Per tant, aquests són els dos nos. No cite futur, perquè està en els seus plans, i mireu la pàgina web aquesta que us he dit que hi ha documents, i no en quant a que estan blindades política i informativament. O sigui, avui no es pot parlar de nuclears als mitjans de comunicació. No te deixen. No publiquen. Bé, bueno, per tancar la taula rodona, en primer lloc, moltes gràcies als ponents a la taula. Moltes gràcies també als intervinents des de la grada, com si diguéssim. Han sortit molts temes, molts més dels que fins i tot estaven en principi posats sobre la taula. Si a més de la discussió podríem estar parlant hores sobre el tema, si a més de la discussió doncs, això ha servit doncs, per teixir complicitats, per posar en contacte gent tant a nivell doncs, de memòria com de lluites presents, doncs, bueno, un dels objectius que teníem potser el més important, aconseguit així pas a pas i animo doncs, a seguir la discussió per múltiples canals i a seguir amb la lluita. Gràcies a tothom.